Molt bé, doncs anem 10 minuts, 10 minuts malament, però no serà un greu problema i anem a començar, per tant, la segona sessió del Congrés que està dedicada als estudis de cas, no? A Espanya i a Europa, amb tres intervencions. Començarem primer amb la intervenció del professor Adolfo Sotelo de la UB, no? Que ens parlarà d'aquestes relacions culturals i literàries entre Catalunya i Espanya, després intervindrà la Marició i al final la tercera d'aquest panell, d'aquesta proposta, serà la del Fabrís Corrons, que ens parlarà de la projecció cultural de Catalunya a França en els anys 80. Té la paraula quan vulgui. Muchas gracias, bon dia. Muchas gracias a la Universitat Pompeu Fabra. Sí, a la Universitat Pompeu Fabra, gràcies. De esto que voy a hablar, pues tiene que ver con casi media vida. Voy a cumplir el 16 de diciembre 66 años, pues media vida dedicado a estudiar las relaciones de la literatura catalana y la literatura española, sobre todo a partir de 1868. Y debido a una cuestión de la que quiero contar una anécdota y ser muy breve. En el año 1995 se cumplía el centenario de la publicación en la revista La España Moderna de los artículos de Unamuno, 5 entregas a partir de febrero, en torno al casticismo. Yo estaba hablando de eso en la Universidad de Valladolid y cuando expliqué que esos artículos apenas habían tenido resonancia en la literatura española, en lo que voy a llamar los modernistas, para incluir ahí a los del 98, pasaron completamente desapercibidos. Eso no sucedió, en cambio, en el mundo del modernismo. No sucedió entre los intelectuales barceloneses, generalmente intelectuales, se dijo en ese momento anarquistas, pero eran republicanos federales, que a eso respondía, por ejemplo, una revista como Ciencia Social, que no es una revista propiamente anarquista, sino de republicanismo federal. Luego, pues sí, a partir de un determinado momento, que el profesor Molas definió hace muchos años y dando en la diana, que es que en la invención de la literatura española del siglo XX tiene una participación sustancial un intelectual barcelonés, un gran poeta de la literatura catalana y, bueno, y periodista en el Diario de Barcelona, Joan Maragall, que es el que descubre y alumbra a que Azorín y otros se dediquen a leer a Miguel de Unamuno. Yo entonces lo que voy a hacer en la primera parte es, genéricamente, en ese larguísimo periodo, presentar tres líneas de fuerza que deben ser explotadas, algunas ya lo hemos hecho, pero tienen que ser todavía estudiadas con detenimiento. La convicción de que una verdadera historia de la literatura o de la cultura española debe traspasar los límites artificiales de los círculos madrileños es una de las premisas que me guía. Es evidente que hay una urdidumbre polifónica, y no solo de lenguas, sino de geografías o de historias. Son herramientas, estas, para comprender la complejidad de la vida y de la historia peninsulares. Por ejemplo, para comprender la fragua del positivismo crítico de Marcelino Menéndez Pelayo, positivismo que está a la altura de otros intelectuales europeos, positivismo con mucha carga ideológica en la historia de los heterodoxos españoles, pero que evidentemente es un libro que enseña mucho y enseñó mucho a intelectuales y a literatos que estaban en el otro horizonte, sea eso con la la problemática toda de la cultura española, los orígenes de la novela, etcétera, todo eso tiene su raíz en los años barceloneses de don Marcelino, en la Universidad de Barcelona y en el magisterio de Milay Fontanals. Es evidente que la relación entre Marcelino Méndez Pelayo y Milay Fontanals se produce hasta el momento final de sus vidas. Un periódico que conoce bien el profesor Jordi Casasas, La Cataluña, se hizo rasó, os va a hacer rasó, dedicándole la portada a don Marcelino Menéndez Pelayo. El mejor intérprete de la inflexión filosófica y estética del último Leopoldo Alas, Clarín, que
nació en el 52 y murió en el 1, por lo tanto no llegó a la cincuentena de años. A partir de finales de, los años 89-90, deja de ser el paladín, lo había sido con otros, con Ishar, con Narcís Ullé, con el propio Galdós, aunque no escribía Galdós, con doña Emilia Pardo Bazán, el paladín del realismo-naturalismo, para preocuparse más por otros temas que son más afines al modernismo y al modernismo. Esa inflexión que los críticos de hace 30 o 40 años, especialmente el recientemente fallecido catedrático de literatura española en Columbia y uno de los mejores profesores de literatura española, Gonzalo Sobejano, advirtió canónicamente, fue advertido ya en Cataluña por una personalidad muy cercana a Joan Maragall. Es más, al suicidarse este escritor, que era de las Borchas, Pep de las Borchas, Josep José Soler y Miquel, porque él firmaba así, al suicidarse Maragall recogió y expurgó, eso ya en mi tesis doctoral me di cuenta, expurgó en la Vens los textos que él había escrito, Soler y Miquel, básicamente en castellano, tanto en La Publicidad como en La Vanguardia. Pues bien, los artículos de Soler y Miquel, contemporáneos rigurosamente a esa inflexión de Clarín, demuestran que su lectura es una lectura que luego la crítica corroborará, pero pasarán 100 años. Corroborará no dándose cuenta de que había un crítico catalán, eso ya digo en uno de los tomos de mi tesis, que hablaba de Leopoldo Alas y el fin de siglo, no había dado cuenta de que un crítico catalán, en fin, había visto la magnitud de ese cambio, y ese crítico era Soler y Miquel. Este que ahí juega mucho papel un libro formidable, El primer modernismo catalán y sus orígenes ideológicos, del profesor Valentí, que es un libro clave, ¿no? Absolutamente. Una tercera cuestión, sigo avanzando. El primer Unamuno, de 1895 a 1900, es decir, de En torno al casticismo, publicado en la revista La España Moderna, a 1900, que publica ese librito Tres ensayos, que es el que abre esa relación tan importante entre Joan Maragall y Miguel de Unamuno. Pues bien, Miguel de Unamuno, en ese periodo, dialoga epistolarmente con varios intelectuales modernistas barceloneses, y no es Maragall. Brossa, Corominas, Soler y Miquel, Pérez Yorba y también que fue el crítico literario, había sido director de la Vens en la primera etapa, y luego fue crítico literario de La Vanguardia, Domingo Pérez. Es más, quería traer, pero no por el encargado, la edición de Amor y Pedagogía de 1902, el ejemplar que tengo está dedicado por Miguel de Unamuno a Pérez. Una dedicatoria muy, muy importante. Mientras Unamuno pasa desapercibido en los círculos culturales madrileños, excluyendo naturalmente a Giner y a la Institución Libre de Enseñanza, el impacto del primer Unamuno en Cataluña es un impacto enorme, al punto de que una de las cosas que me hizo variar la tesis doctoral es que me encontré investigando más de 100 artículos que Unamuno había publicado en tres años, entre el 99 y 1902, en el periódico Las Noticias de Barcelona, que naturalmente no estaban en las obras completas. Hay una especie de muro de Berlín en estas cosas. El semanario La Cataluña, que el semanario que crece, nace con La Cataluña, cambia de nombre, de Marbete, nace en castellano, finaliza desde 1907 a 1912, en esto me ha ayudado mucho Jordi, ocupa un territorio que es necesario evaluar para la cultura española. Evaluar, entre otras cosas, porque era una finalidad del diario, junto con el que brindan las revistas orteguianas a las que sí se atiende, como la revista Faro, que nace en el 8 y vive en el 9, donde debaten sobre la posición europea de la cultura española Unamuno y Ortega, la revista Europa, que nace y muere en el 1910, y que son evidentemente preludios del Semanario España, Semanario de la Vida Nacional, el periódico, la revista que funda Ortega en 1915, junto con el periódico El Sol. Los directores del semanario La Cataluña, eso lo he estudiado. Los directores son Baleares,
a las sillas, Joan Torrendell, que, por cierto, escribió un opúsculo defendiendo a Clarín, opúsculo de muy difícil, me costó mucho, tengo un ejemplar, encontrar un opúsculo defendiendo a Clarín, defendiendo sobre todo la posición de Clarín en la regenta respecto del mundo eclesiástico y el mundo cerrado. El siguiente director es Miquel Dalsans Oliver, que es fundamental para la cultura catalana, pero para la cultura española igual. Miquel Dalsans Oliver se lleva del Diario de Barcelona a La Vanguardia, entre otros, a Azorín, cuando cambia en el proceso, como colaborador, ¿no? Y, bueno, una figura de élite de la cultura europea, que es Josep Carner, que es el último director. Que, por cierto, en la revista canónica del modernismo español, que es la revista Helios, que nace en el año 3 y muere en el año 4, la revista que tenía como gran dios a Rubén, pero que hacían tres personas, Antonio Machado, Juan Ramón Jiménez y Ramón Pérez de Ayala, Juan Ramón ya habla del primer Carner. Todavía no hemos llegado a la antología del 14 de Alexandre Plana y hemos cambiado el canon. Y ya estaba interesado por la obra de Carner, quien, por cierto, tiene sus artículos en el Semanario de España sin recoger. No están recogidos los artículos de Carner, en castellano. Artículos muy importantes en ese debate. Porque, ya digo, esto nació de la convicción de mi maestro, Antonio Villanova, que es un ejemplo, luego lo pondré como ejemplo, de esta especie de hiato, ¿no? Los datos no fomentan el hiato, fomentan divergencias y convergencias, pero en relación. Bueno, una segunda línea de fuerza es la crítica literaria. Quizá porque decía un, ahora decía, cuando decía Jordi lo de equipos, decía un colaborador en mi equipo, Marcelino Jiménez, que hizo la tesis sobre Díaz Canedo conmigo, que había sido un proyecto que el Ministerio había financiado durante 25 años, sí, la historia de la crítica literaria española. Porque tengo la convicción de que la crítica literaria debe dejar de ser una disciplina ancilar en el escenario de la historia de la literatura. En el debate crítico afloran aspectos y matices que atañen al texto literario. Yo no he visto mejor artículo sobre Madame Bovary que el que escribe Charles Baudelaire. Soberbio. ¿Por qué tengo que prescindir de eso? Pero no solo a la conciencia estructurante del texto, sino también al contexto cultural, político, social, que si abandonamos o lo colocamos ahí en un terreno muy ancilar, la crítica literaria barcelonesa ocupa un lugar de privilegio en el territorio de las letras españolas. En ocasiones, el medio y el crítico son catalanes, medio de, en fin, periódico. En otras ocasiones, tan solo lo es el medio. Pero voy a poner algunos ejemplos relevantes, de los que además, claro, no puedo exponer aquí los pormenores. José Ixar y el teatro de fines del siglo XIX. El teatro en castellano, me refiero. Él es quien convierte en un autor de perfil imprescindible para el teatro español a Benito Pérez Galdós, que había iniciado en esa polémica que se desata con el prólogo de Maupassant en el año 87 a Pierre Jean, que se llama Le Roman, entre la novela dialogada, y la novela que tiende hacia lo que será Proust, hacia el monólogo interior, ¿no? Entonces, Galdós, a diferencia de Clarín, por ejemplo, prefiere a veces la novela dialogada. Lo hace en Realidad en el año 89 y lo volverá a hacer en El Abuelo, por poner obras que median 10 años, ¿no? Ixar se da cuenta. Ixar muere muy joven y no puede continuar la trayectoria de Galdós. El otro día explicaba que la relación de Galdós, Galdós era un jacobino, nunca entendió bien la cultura catalana. Ahora contaré una anécdota. Un libro de un norteamericano de hace ya un siglo casi, hablaba de el título en castellano sería, nunca se tradujo, un cruzado liberal español para Galdós. No entendió, era un jacobino de los pies a la cabeza, pero en cambio él sintió una enorme pasión por los círculos culturales barceloneses, especialmente los teatrales. En el siglo XX, y ya cuando en el año 12 empieza a quedarse ciego, desde el año 12 al año de su muerte, ahora en enero se cumplirán 100 años, viene
siempre que se estrena una obra en Barcelona, y a veces está hasta un mes. Cuando la estrena la Xirgu, seguro que está un mes. Entonces se hospedaba ahí en un hotel que ha desaparecido, ahí en la Plaza de Cataluña, el Hotel Continental. Hay uno, pero no es el mismo. No es el mismo, había hablado con los dueños. No es el mismo. Y de ahí pues lo acompañaban, tenía una obsesión, una verdadera obsesión, por Beethoven y por los cuartetos de cuerda, y lo acompañaban al Palau. La anécdota que quería contar. Galdós conoce a Narcís Oller, que vivía en el número 38 de la Rambla de Cataluña. No ahora, el edificio no es el que vivía Narcís Oller, pero es un edificio más moderno. Lo conoce en el 84, epistolarmente, a través de José María de Pereda. Empieza una relación y se van mandando lo que publican. Luego se conocerán personalmente en la exposición de Rius y Taulet, en el 88, que él viene en el mismo tren en el que viene Emilia Pardo Bazán, él viene porque es un escritor muy próximo a Sagasta, en fin. Entonces se encuentra con los amigos barceloneses, conocen. Bien, desde el principio, cuando le manda La Papallona, porque luego Ixar mandó traducir La Papallona en Arte y Letras, luego hablaré también de eso, a La Mariposa. Además, la traducción es de Felipe Benicio Navarro, que está desatendido completamente, es un hombre puente entre la cultura catalana y la cultura, era valenciano, entre la cultura catalana y la cultura española, entre la cultura de Barcelona y la cultura de Madrid. Es el traductor de La Papallona. Bueno, le manda, tal, lo lee, le dice en carta que hace esfuerzos por leerlo, pero le está diciendo siempre lo mismo. ¿Pero por qué usted no escribe en castellano? Las novelas, la poesía, eso, escríbalo en catalán, pero la novela escríbala. Esta fórmula moderna, escríbala en castellano. Bien, Narcís Oller aguanta como puede. Incluso se respalda en la opinión de Pereda, que dice, ¿cómo van a hablar los ciudadanos, los habitantes de Valls, que es Vilaniu? Pues tienen que hablar en catalán, ¿cómo pueden hablar de otra manera? Teniendo presente de que Galdós es el primer escritor español peninsular, antes que Sade Girós, que dice que, claro, el gran problema del novelista, lo dice en el año 70, no ha empezado ni siquiera la primera serie de los episodios. Y lo refleja bien la exposición que ahora hay en la Biblioteca Nacional, en el Paseo de Recoleta, la Biblioteca Nacional de España. Dice, bueno, el problema que tengo yo es el lenguaje narrativo. Tengo que crear un lenguaje narrativo y tengo que darle un lenguaje a los personajes. Todos los personajes de Juan Valera, Pepita Jiménez habla como Juan Valera. Los personajes de Galdós se esfuerza el novelista para que el lenguaje de Jacinta no sea el mismo que Fortunata, porque no puede ser el mismo. Porque esa es la lección del realismo francés. Esa es sobre todo la lección final de Flaubert y la lección, naturalmente, continua de Émile Zola. Bien, las cartas van así hasta que Galdós publica en el año 87, en cuatro tomos, o sea, en cuatro tomos a lo largo del año, Fortunata y Jacinta. Y, bueno, Narcís Oller le escribe la novela magistral, la creación de la atmósfera, los personajes, y termina el párrafo de la siguiente manera. ¿Y por qué no la ha escrito usted en francés? Punto. Un separatista. Esto dice la carta que está conservada. Eso. Bueno, Joan Maragall y la invención de la literatura del siglo XX, eso que es la gran aportación de Molas. Yo quiero también mencionar en esa de la crítica a un gran crítico, bueno, una personalidad por la que he tenido verdadera obsesión. Estuve a punto de preguntarte si había tenido algo que ver en la organización de la exposición del 37, este personaje, este intelectual soberbio que es Alexandre Plana. Conocido en la literatura catalana porque, claro, Bafel hizo la edición de la antología del 14 y tal. Conocido también por unos textos poéticos, pero por la crítica teatral que había empezado a hacer en el pueblo catalán año 5, año 6, más o menos con Alomar, por ahí, hablo ahora de memoria. Pero, claro, Plana tiene una influencia, un papel decisivo. Yo estoy por decir que en los años de la Gran Guerra es el mejor crítico de la literatura española. ¿Eh? Desconocido. O sea, ¿pero de qué? Hablo de catedráticos de universidad de literatura española. ¿De qué habla usted? Bueno, basta con coger la Vanguardia, la sección las ideas y el libro, sección que él tiene entre el 14 y el 18, se ocupa muy poco de la literatura catalana, porque se ocupaba Montoliu. Se ocupa algo de la literatura francesa.
y se ocupa mucho de la literatura española. Y claro, Alexandre Plana se da cuenta de la importancia que tiene Meditaciones del Quijote, se da cuenta de la importancia que tiene Niebla, de manera que cuando Unamuno en el año 35, que Amenábar no lo debe saber y sus guionistas tampoco, prologa la tercera edición de Niebla, dice, el único crítico que se dio cuenta de la broma de lo que Vilanova llamaba el bufo grotesco que he hecho aquí, es el crítico catalán Alexandre Plana. Por cierto, la correspondencia entre Plana y Unamuno está en la Casa Museo Unamuno y es una correspondencia que se inicia en el 14. Como decía Jordi, estas correspondencias son, bueno, en fin, sin esto no hay herramienta. Pero una cosa más, yo de cómo descubrí a Plana, no creo que por... Pues, bueno, he sido siempre muy aficionado a los periódicos, lo leía, pero... Bueno. Pues por una cuestión, Juan Guerrero Ruiz, el secretario de Juan Ramón Jiménez, en las conversaciones con Juan Ramón, le dice Juan Ramón, no te olvides de mandar un ejemplar a ese gran crítico barcelonés o catalán, Alexandre Plana. Y eso que Juan Ramón nunca estuvo en Barcelona, pese a Zenobia, no estuvo nunca en Barcelona. Y además Plana, que era homosexual, le mandaba un ramo de rosas amarillas cada vez que cumplía años. No olvidemos que Plana es el gran protector del primer Pla. Pla... al cuadro gris, el retrato de Pasaporte. Es fundamental, absolutamente fundamental, pero luego fue crítico musical, discófilo, era el seudónimo que empleaba. Es una personalidad que merecería, no, ya ha tenido una tesis, pero de hace muchos años y ligada al teatro, no, no, de gran envergadura, de gran envergadura. Este hombre que estudió Derecho, que era el abogado del sindicato metalúrgico, que era un hombre importante, que tenía la Nouvelle Vie Française, bueno, en fin, un hombre de una... Crítica literaria, ahora no por un catalán, el aragonés Benjamín Harnés, durante la Segunda República en La Vanguardia, yo creo que es uno de los críticos de referencia. Posiblemente el otro en Madrid, en La Voz, que es el periódico el vespertino del Sol, Juan José Domenchina, muy próximo a Azaña, crítica con el seudónimo de Gerardo Rivera. No podría hablar todo el día, ¿no? Pero no lo voy a hacer. Antonio Vilanova desde el Semanario Destino, desde marzo del 50 hasta marzo del 66. Es evidente que Vilanova está atento a Pla, a Sagarra, a Riba, a Carné, a Espriu, incluso a alguien que tengo aquí, que empezaba, María Aurelia Campmany. Pero está atento también toda la serie de escritores, por ejemplo, la crítica de Ángel Fieramente Humano, el primer libro de Blas de Otero, es una crítica que le da 100 vueltas en penetración a la que hizo Emilio Alarcos, que luego fue especialista en Blas de Otero, en un periódico de Valladolid. Entendiendo eso que a lo que ha dedicado un número Ínsula este verano, con unas colaboraciones un poco, a mi modo de ver, paradójicas, ¿no? El sistema binario, ¿no?, de la cultura catalana. Y voy a mencionar un último caso en el que estoy trabajando. Y me permitís una anécdota que no me vaya... En esta película que he mencionado, Mientras dure la guerra, por tantos conceptos errónea, hay una escena que a mí me produjo verdadera desolación. Como historiador, se encuentra en Salamanca Unamuno con una patrulla de la Falange, falangistas, y uno de los falangistas le pide un autógrafo. Y el falangista, compañero del falangista, le dice, ¿para qué le pides un autógrafo si tú no sabes leer? Hombre, en Salamanca estaban en ese momento un señor que era catedrático de indoeuropeo, que había traducido el diálogo, o iba a traducir el diálogo entre Hitler y Franco, Antonio Tobar. Dionisio Ruidrojo, Luis Felipe Vivanco. ¿Esos eran falangistas? Sí, hay un contacto evidente y hay una adulación de Unamuno. La primera antología de Unamuno en el año 41, una antología muy sui generis, la hace Luis Felipe Vivanco. En una editorial que se llama, algunos libros los tengo que me los regalaste tú, Fe. Ya saben ustedes qué quiere decir Fe. No engañemos al personal, hombre. Es que Adolfo, no puedes ir a ver las películas, eso porque te pones el dron. No engañemos al personal. Eso es muy astuto. No sé qué sirve. Pues bien, Antonio Tobar
después de presidir el acto por el que Francisco Franco fue nombrado honoris causa de la Universidad de Salamanca en el año 52, un año antes de que yo naciese. Bueno, se fue corrigiendo, ¿no? Fue corrigiendo sus postulados y llegó a ser el crítico literario de una revista importante del Grupo Godó, La Gaceta Ilustrada, que es un semanario que tenía competencia de público con destino. Y ahí hizo crítica literaria desde el 62 al 82, 20 años, y atendió rigurosamente a toda la literatura catalana que él consideraba que tenía, sobre todo, aire de controversia. Mauricio Serramía, Julián Marías, importantísimo. Ese capítulo es importantísimo. Ya estoy hablando, evidentemente, de unos momentos que alcanzan incluso al final de la dictadura. Bueno, y la tercera línea de fuerza, de la que quería hablar un poco más extenso, pero si no, no pasa nada. Cada vez estoy más convencido de ello. Ya lo decía Flaubert, ¿no? Aunque lo decía todo, Flaubert es un monstruo. Por cierto, el epistolario de Flaubert es tan importante como su obra, porque desde luego te deja patidifuso, lo sabe todo. Pues bien, las obras literarias no son meteoritos caídos del cielo. Evidentemente estamos en un periodo, este que marca, el que marca este simposio, que aparece claramente, ya pasamos del producto artesanal a la industria del libro, ¿no? Entonces, el mundo editorial, las ediciones, los directores editoriales, los agentes literarios, o antes de que se llamaran así, la industria del libro es por excelencia una industria barcelonesa. Las obras publicadas en Barcelona, muchas de ellas forman parte del canon de la historia de la literatura española. Miren, voy a poner tres casos. Y si me avisas, ¿tres casos? Sí, me da para hacerlo. Miren, el caso de la colección Arte y Letras, que Ixar funda en el año 81 para poner en marcha, en fin, esa revista, la colección Arte y Letras, para poner en marcha junto con una revista que se llama también Arte y Letras, con el mismo nombre, y que propone una renovación de la novela peninsular desde los postulados del realismo y del naturalismo francés. Ixar y su primo Oller ya habían estado en París. En la revista, Clarín publica, como descubrió un profesor magnífico, profesor mío, Sergio Besser, los canónicos artículos sobre el lenguaje narrativo que tituló Clarín del estilo en la novela. Los publica entre el 82 y el 83. Y en esa colección ve la luz en el 84, el primer tomo, y en el 85, La Regenta, con grabados de Gómez Polo e ilustraciones de Joan Llimona. En esa colección de Arte y Letras se publica El sabor de la tierruca, de Pereda, con un prólogo complaciente y discrepando de Benito Pérez Galdós, que prologó muy pocas cosas. La versión naturalista de Marta y María, porque cuando Armando Palacio Valdés se hizo católico, depuró él mismo la novela. Para 1886, la colección, la editorial, cambia de dueño. Y entonces es Daniel Cortezo, el propietario de Arte y Letras. Y Ixar sigue teniendo influencia, pero menos. ¿Qué se publica allí? Uno de los primeros, al cambiar de nombre, Los Pazos de Ulloa, Emilia Pardo Bazán. O se traduce La Papayona, de Narciso Yepes, por un crítico demasiado olvidado, Felipe Benicio Navarro, que no era creador, pero que sabía una barbaridad, y sobre todo sabía una barbaridad de literatura francesa, porque ese sí que se leía las novelas de Zola. Iba escribiendo Zola, sobre todo cuando Zola adquiere gran popularidad, que no es con Las Moir, con La Taberna, mal no sé por qué se llama así, del 77, sino con Nana, que es el gran escándalo en el 80. ¿No? Nana, cuya traducción al español la hacen dos amigos de Clarín, uno de ellos Adolfo Posada, el otro no me atrevería a decir. Y el prólogo de la primera edición de la traducción Z, esa Z responde a Clarín. En ese momento estaba firmando una oposición de cátedra que perdió Zaragoza. Y no era conveniente que pusiera el prólogo ahí. Además, se firmaba Zoilo, Zoilito. Segundo aspecto que comento, la invención de la literatura española. Sí, Joan Maragall dio en La Diana, estos tienen un nuevo pulso, estos señores, Baroja, de Vidas Sombrías, El Alma Castellana, de Azorín, sobre todo Miguel de Unamuno, claro, esto es un nuevo pulso,
Es un pulso más afín a nosotros, a los modernistas. Pero claro, detrás tiene que haber algo. Y hay algo fundamental. No remito a estas páginas que tengo ahí marcadas, porque esto aún lo tengo que reescribir. En el año 2 se pone en marcha una colección que se llama Biblioteca de Novelistas Españoles del Siglo XX. La pone en marcha la editorial de Manuel Enrich y Girona. Y el director editorial es Santiago Valentí Camp, quien, por cierto, como Soler, que también había estudiado con Giner, Santiago Valentí Camp había estudiado con Giner y con Clarín. Era hijo de Santiago Valentí Vivó, que era médico. Santiago Valentí Camp pone en marcha eso. En los diálogos epistolares, que se conservan en la Biblioteca de Cataluña, casi todos, son graciosísimos, ¿no? Porque, claro, Unamuno le dice, bueno, esto es muy precipitado, ¿no?, el año 2. Ya veremos cuando pase un siglo si queda algo de esto. Bien, basta mirar los primeros títulos. Amor y pedagogía de Unamuno, La voluntad de Azorín, El mayorazgo de Labrá, de Pío Baroja, ¿acertó o no acertó? Eso en el año 2-3. Ese mismo año 2 se publica en libro la primera edición de En torno al casticismo, en la colección de Biblioteca de Ciencias Sociales, que estaba, digamos, era una biblioteca muy indicada al Renacimiento, había que intentar que las naciones latinas tuvieran algún papel, dado el descrédito que los anglosajones habían vertido sobre nosotros. Pero bueno, sin ese mundo, la literatura española no hubiera amanecido, o no hubiera amanecido ahí. Y claro, realmente el modernismo, yo tengo aquí la frase así, el modernismo abrió el camino a los modernistas. Revienta un poco, y es un poco pesado, y además, siempre lo digo, ya sé que esto no es políticamente correcto, es un poco del imperialismo, ¿no?, de la literatura española, venga a buscar relaciones con la literatura hispanoamericana. Hombre, sí, con Darío, con Rodó, bien, pero otros si no se conocían. Las relaciones son con el modernismo. Y dale, y dale, y dale. Ya sé que usan lengua distinta. Pero que no va por ahí, que no van por ahí los tiros. Bueno, si se escucha a los propios modernistas, vamos a ver. Juan Ramón, relaciones con la literatura hispanoamericana, con Darío y con Rodó, exclusivamente. Unos poetas peruanos se inventaron a una mujer, Georgina Hamner, para que le mandara los libros de Juan Ramón. Luego la tuvieron que matar, porque Juan Ramón quería ir a Lima a conocer a la interfecta. Más allá de las anécdotas, no, bueno, termino enseguida. Quiero decir que, miren, en esas discusiones entre Santiago Valentí Camp y Unamuno, Unamuno le manda el texto de Amor y Pedagogía, y Camp le dice, hombre, es que Enrich dice que tiene que tener tanta extensión este volumen. Y entonces Unamuno no quiere colocar ahí nada y hace un arte de hacer pajaritas. Y entonces la crítica americana, tan escuña, la escuela de Chicago, prescinda usted de que el autor de ese poema es Rambo, lo ató y es... Bueno, buscando relación entre las pajaritas y la novela. Claro, si hubiera leído el epistolario se daría cuenta de que era pura coyuntura, ¿no? Bueno, y finalmente, en el mundo editorial y la primera posguerra, que era lo que yo quería contarles y no les puedo contar, claro, Carmen Laforet y el premio Nadal del 44 abren la narrativa castellana desde la revista Destino. En el año 47, ahora se va a cumplir el centenario de su nacimiento, Miguel Delibes gana el premio con La sombra del ciprés, es alargada. Pero, claro, la revista, la editorial Destino es una editorial fundamental, pero lo son otras, Ediciones del Zodíaco, donde publica Cela, Llanés, Noguer, claro que Noguer la dirigía Pepiño Pardo, José Pardo, que había sido censor, después de Martín de Riquer fue el segundo censor de este paisano mío, ¿no?, Pepiño. El mundo editorial Barcelona. Y una cosa que tengo que decir, pero no me la dejan decir. No me la dejan decir porque incluso en La Vanguardia, cuando escribí, vi que habían hecho un retoque que me sonó a un poco de censura, ¿no? Y eso que me llevo bien con Sergio. Lara, cuando pone en marcha el premio Planeta, en el 52, le ofrece el premio a Camilo José Cela. Hay documentación. No, me lo miento. Cela
dice, bueno, la contrapartida es que tú publiques Pabellón de reposo. Pabellón de reposo, la novela sobre el sanatorio, esta novela un poco autobiográfica, porque Cela había estado en un sanatorio de tuberculosis 2 veces. Entonces, Pabellón de reposo se había publicado en el 44 y Afrodisio Aguado y quería reeditarla. Y en una carta, Lara le dice que la ha leído María Teresa, su mujer, ¿cómo está? Por eso el planeta se celebra el 15 de octubre, ¿no? Y no le ha gustado, y por tanto no se publica la novela. Pero él sigue insistiendo en que le ofrece el Premio Planeta y él se niega. Luego no se negó, años después, con la Cruz de San Andrés, pero tenía que, no se negó y sobre un texto. Miren, termino ahora sí ya. Este libro es una gozada, esta primera parte, ahora se ha reeditado. Una gozada. Yo a María Aurelia la conocí porque era muy amiga de Vilanova y tal, pero libros como estos, que no son citados, y digo que, miren, todas las marcas sale Cela por ahí. Este libro se publicó en el 70. Leo y finalizo. El nuevo, leo en la lengua en que está escrito, El nuevo vicesecretario de Educación Popular, don Gabriel Arias Salgado, toma posesión del cargo. Madrid, 9, es 9 de octubre, del 41. Al trasladarse los servicios de la subsecretaría de la prensa y propaganda al partido, se creó por el caudillo y jefe nacional de Falange la vicesecretaría de Educación Popular, que viene a reunir dentro de su seno todos los que hasta entonces venían dependiendo de ante dicha subsecretaría. La Vanguardia, 10 de septiembre del 41. Juan Aparicio, nuevo delegado nacional de prensa. La Delegación Nacional de Prensa asume todas las funciones y servicios de la extinguida Dirección General de Prensa. La Vanguardia, 17 de octubre del 41. María Aurelia va recogiendo noticias de La Vanguardia. Juan Aparicio es el gran protector de Cela, le da, sin tener ninguna formación especial, el carnet de periodista en mayo del 43, y eso le permite sobrevivir en Arriba y en los periódicos del movimiento. Pero, claro, el retrato que hace de ese momento, después del conocimiento de la prensa, de Mario Aurelia, es magnífico. A la vanguarda d'aquest nou realisme hispànic apareixia amb una prodigiosa empenta un escriptor que va aconseguir l'aire de profeta il·luminat, de precursor dels bons temps. Independentment dels judicis que els especialistes en literatura vulguin fer de la seva obra, Camilo José Cela va produir uns entusiasmes apassionats a tot nivell. La seva obra i la seva persona eren una sola cosa, i els estronismes en què va decorar la seva vida literària farien empallidir d'enveja els més llançats dels nostres joves histrions. En acabar la dècada del 40, la Vox Populi explicava que l'èxit de l'autor s'havia traduït ja en moneda comptant i sonant, cosa que, com és lògic, va augmentar el respecte que se li tenia. Estos textos y otros me llevan, a ver si lo termino de alguna vez, a estar escribiendo desde hace casi 10 años. Mucha documentación, eso sí, pesadísima la documentación. Y si no, pues no. Las relaciones de Cela con la cultura catalana. Entendiendo la cultura barcelonesa, mundo editorial, en fin, y demás. Relaciones que son muy importantes, porque verán, dándole vueltas, y eso, y profesores y grandes amigos, a los manuscritos de La Colmena, empezando por el profesor Darío Villanueva. El manuscrito de La Colmena, que ahora está en la Biblioteca Nacional, porque la hija de Noel Salomón, catedrático de literatura española y miembro del Partido Comunista Francés de Burdeos, lo encontró y se lo cedió a la Biblioteca Nacional, es el manuscrito que se presentó por Cela a la censura el 7 de enero del 46. Ese manuscrito, su último, con 1000 pesetas que le había pagado un editor barcelonés, Carlos Fernando Maristain, que vivía al Carrer Pàdua, donde vivía aún su hija, soltera, para editarlo en Ediciones de Zodíaco, y de ahí que fuera el principio de una trilogía, iba a ser un bestseller. La censura acabó con ello. Es más, se intentó hacer, que esto tengo todavía que documentarlo del todo, una cosa que en literatura catalana es bastante más frecuente que la literatura castellana, o yo no tengo conocimiento, que es que se iba a hacer una edición de La Colmena en Barcelona, pero poniéndole pie de imprenta en el 46 en París. Bueno, pues nada, gracias. Molt bé, moltes gràcies. Continuem ara amb la intervenció de la Marisa Genué. Vols seure aquí millor? És que necessitaré posar.
Bé, doncs, bon dia. Reitero les gràcies a tothom, les gràcies també ara mateix a l'Adolfo Sotelo per la seva interessant ponència i agrair-li també que ha fet la primera citació de dona en tot el Congrés, la Maria Aurèlia. Això, escrivia en català i era dona, costa que aparegui. Jo ara us parlaré sobre canvi polític i relacions culturals. He fet una petita modificació en el títol, que he introduït aquest concepte de diplomàcia cultural perquè és l'enfoc amb el qual jo parlaré d'aquestes relacions. I veureu que, de fet, és un exemple de coses que aquí ja s'han estat dient i, d'altra banda, que m'he adonat amb les exposicions que ja s'han fet que segur que prestar més atenció a coses que ja han sortit aquí i el que han escrit els seus autors doncs, enriquiria molt l'enfoc. Les crítiques, els comentaris que em pugueu fer de cara a millorar-ho doncs, seran molt, molt benvinguts. No? Us parlo sobre relacions Catalunya-Alemanya a l'etapa, la primera meitat del segle XX, que ja ha comentat doncs, el Jordi Casassa sobre la seva rellevància i, de fet, doncs, ja disposem doncs, de diverses aportacions que tracten aspectes i particularment també d'aquest compendi dels carrers de frontera en català i alemany dirigit per l'Arnau Pons i la Simona Skrabek que es va publicar el 2007 coincidint amb la Fira del Llibre de Frankfurt que tenia com a convidada d'honor la cultura catalana. Me'l tornava a mirar aquests dies per preparar el meu treball, un compendi, a mi em sembla extraordinari per la exhaustivitat i perquè les contribucions que inclou, que són sintètiques, però són d'una gran qualitat. Del que no disposem fins ara és d'una perspectiva de trajectòria històrica d'aquestes relacions. Jo mateixa em vaig intentar fer un inici en aquest sentit, un breu inici amb una contribució que se'm va permetre fer el llibre de Klaus Jürgen Nagel sobre Catalunya explicada als alemanys i que després amb un llibre d'homenatge en el Pere Anguera vaig completar una mica, però falta molt en aquest camí. La presentació que ara us faré intenta avançar en oferir aquesta mena de perspectiva, però adoptant una línia d'enfocament específica, que és la del desenvolupament de la diplomàcia cultural catalano-alemanya, una línia de recerca que des de la perspectiva historiogràfica, doncs, a nivell europeu almenys, cada vegada doncs, té més rellevància. Però fer-ho, en aquest cas concret que jo adopto, doncs soc conscient que no està exempt de problemes i contradiccions. En primer lloc, en relació al concepte mateix de diplomàcia, doncs no em puc recolzar en la definició més habitual, tal com apareix també, per exemple, el Diccionari de la Llengua Espanyola de la Real Acadèmia, que en concep com a actors fonamentals els estats en les seves relacions entre ells, perquè és clar que llavors Catalunya en quedaria fora. Adopto doncs una idea de diplomàcia, més nostrada si voleu, però que em sembla prou apropiada per referir-nos a les qüestions culturals, la que en considera com a principals agents els representants de la nació. Històricament, els orígens de la diplomàcia cultural els situem al darrer quart del segle XIX, quan les potències europees comencen a valorar el paper de la projecció cultural exterior com a instrument de propaganda nacional i d'expansió del poder. A partir d'aleshores, les diplomàcies cultural i científica passen a constituir cada vegada més un indicador significatiu del lloc ocupat pels respectius estats en l'equilibri internacional de poders. Des d'aquesta òptica, en el cas català,
Els orígens de la diplomàcia cultural els situaríem més tard, cap als inicis del segle XX, al moment de la institucionalització del nacionalisme polític. Quan Prat de la Riba, un dels fundadors de la Lliga Regionalista el 1901, arriba a la presidència de la Diputació de Barcelona, impulsa la creació de l'Institut d'Estudis Catalans el 1907. Un any abans, Prat, a qui s'ha qualificat de germanòfil de pedra picada, havia publicat La nacionalitat catalana, obra teòrica culminant del catalanisme, on presentava el moviment nacionalista romàntic alemany i la seva realització en l'imperi com un model a seguir per Catalunya. El primer objectiu de l'Institut d'Estudis Catalans era modernitzar la llengua catalana, però després les seves ambicions es van ampliar. A més de la secció de filologia, es van crear la d'història, arqueologia i la de ciències. I una de les tasques que es proposa a l'Institut és promocionar els intercanvis amb les altres entitats acadèmiques exteriors amb les quals tenia relació. Quan es crea la Mancomunitat de Catalunya el 1914, que impulsa la institucionalització de la cultura catalana, milloren les possibilitats de coordinar les accions de projecció exterior. A partir de 1915, l'Institut col·labora en la convocatòria dels cursos monogràfics dels estudis i d'intercanvi de la Mancomunitat de Catalunya, en el marc del qual comencen a venir a Catalunya alguns dels científics més importants del moment. El 1923, l'Institut d'Estudis Catalans consolida la seva rellevància internacional en ser admès a la Unió Acadèmica Internacional sorgida després de la Primera Guerra Mundial. De tota manera, el cop d'estat de Primo de Rivera, el setembre d'aquell mateix any, significa un cop molt fort pels intents de desenvolupar una diplomàcia cultural catalana. En segon lloc, si ens atenem al cas concret de la diplomàcia cultural catalano-alemanya, és necessari consignar la situació de gran descompensació existent entre ambdós protagonistes. En paraules de Jordi Jané, no només per la diversa importància, riquesa i pes de la producció d'ambdues cultures, sinó també per les diferents realitats geopolítiques i demogràfiques i per les seves trajectòries històriques. Donades la gran superioritat del desenvolupament científic-cultural d'Alemanya, aleshores un referent internacional, i les particularitats polítiques de Catalunya, el coneixement i la influència de la poderosa cultura alemanya a Catalunya van ser sempre molt més grans que no pas a la inversa. Tot i això, durant el període que tractem, la gran ambició cultural i científica dels alemanys va fer possible que una part reduïda dels seus cercles d'hispanistes s'interessés per Catalunya, perquè va ser a través de l'hispanisme que aquests científics arribaren a la catalanística. La premissa més rellevant de la que parteixen els estudis sobre la diplomàcia cultural és que, a diferència d'allò que habitualment s'ha defensat, la cultura i la ciència no són essencialment apolítiques. Michel Ash ha subratllat que la ciència i la cultura mantenen amb la política una relació de recursos mutus en els ordres tant humà com institucional i ideològic discursiu. En aquesta presentació ens fixarem en la conjunció de recursos humans, institucionals i discursius en la diplomàcia cultural catalano-alemanya. No farem una exposició exhaustiva, sinó que triarem alguns exemples il·lustratius. Si en tots els nacionalismes la cultura hi va jugar un paper destacat com a instrument de legitimació de la identitat nacional i com a eina en la recerca de reconeixement internacional, el seu pes va ser encara més rellevant en casos com el català, donat que la manca d'un estat propi feia que no pogués disposar de les eines de la diplomàcia tradicional. Però, paradoxalment, tot i aquesta transcendència de l'element cultural, en tractar-se d'una entitat territorial subestatal, les possibilitats de desenvolupar una diplomàcia cultural articulada eren molt minvades. Durant la major part de l'etapa considerada, Catalunya no va disposar d'òrgans polítics de govern i les competències en aquest àmbit van ser sempre poc rellevants. Des dels orígens en la Renaixença, el catalanisme cultural va estar fortament influït pel món acadèmic, històric, literari del romanticisme alemany. La influència de la cultura germànica es traspassà després a modernistes i noucentistes. Les principals disciplines en què es desenvoluparen les relacions mútues foren, sobretot, la filologia romànica, però també la historiografia i l'arqueologia.
El primer president de l'Institut d'Estudis Catalans, el medievalista Antoni Rubió i Lluch, va mantenir una estreta amistat amb el també medievalista i hispanista de la Universitat de Friburg, Heinrich Finke. Finke va arribar a Barcelona per primer cop el 1892, per tant, d'investigar a l'Arxiu de la Corona d'Aragó. Entre el 1907 i el 1922 va publicar els tres volums de la seva obra Acta Aragonensia, centrada en la política exterior i eclesiàstica de la Corona d'Aragó, que va tenir un gran ressò internacional. Va fundar i presidir l'Institut Científic d'Orientació Catòlica, Gürtelsgesellschaft, amb el qual Rubió i Lluch va col·laborar. Des d'aquesta institució, edità a partir de 1928 els Spanische Forschung in der Gürtelsgesellschaft, tal vegada la revista acadèmica alemanya sobre cultura hispànica més destacada, que va incloure nombroses contribucions a l'entorn de la cultura catalana, tant per part d'acadèmics catalans com alemanys. Finke va fer viatges constants a la capital catalana i va ser nomenat doctor honoris causa per la Universitat de Barcelona. Una part destacada de la seva obra la va dedicar a les relacions polítiques entre la Corona d'Aragó i les terres alemanyes a l'etapa medieval, però també va escriure algunes pàgines sobre la Renaixença catalana i sobre el desenvolupament cultural i polític de Catalunya als segles XIX i XX. El 1917 va impartir una conferència a la Universitat de Bonn sobre Catalunya i la política espanyola. I coincidint amb l'Exposició Internacional de Barcelona del 1929, va participar amb 7 altres professors alemanys al Congrés Internacional d'Història que es va celebrar a la capital catalana. Des de Friburg va capitanejar el nucli alemany més important d'historiadors de la corona catalano-aragonesa. Entre els seus deixebles destaca Ulla d'Eibel, qui amb la seva obra sobre la reina Leonor de Sicília, esposa de Pere IV d'Aragó, publicada en català, va guanyar el Premi Patxot i va esdevenir membre de l'Acadèmia de Bones Lletres. Aquí veieu les pàgines doncs, que en el pròleg dedica a Finke, també fa referència doncs, a que Bernils, que en parlarem una mica més endavant, doncs, va ajudar-lo a la traducció, els contactes que va tenir amb l'Institut d'Estudis Catalans, la Biblioteca de Catalunya, amb Valls i Taverner. També fou deixeble de Finke, Johannes Vinke, que va treballar sobre la relació de l'Estat i l'Església en els territoris de la Corona d'Aragó, va ser doctor honoris causa per la Universitat de Barcelona i l'any 1947 va ingressar com a membre de la secció històrico-arqueològica de l'Institut d'Estudis Catalans. Pel que fa a Rubió i Lluch, germanòfil durant la Primera Guerra Mundial, va ser nomenat doctor honoris causa per diverses universitats alemanyes. El seu deixeble, l'historiador Ferran Soldevila, la Mancomunitat de Catalunya li va atorgar una beca per treballar en Finke a Alemanya, encara que l'arribada de la dictadura de Primo de Rivera li va impedir beneficiar-se. L'any 1925, Soldevila va dedicar a Finke un article d'homenatge que es va publicar a la Revista de Catalunya. També va ser seguidor de Finke, l'historiador medievalista Valls i Taverner, que va col·laborar repetidament als Spanische Forschungen i també va mantenir una copiosa correspondència amb destacats intel·lectuals catalans que van fer llargues estades a Alemanya, com Pere Bosch Gimpera, l'arqueòleg català més destacat de l'etapa, o l'especialista de literatura catalana medieval Jordi Rubió i Balaguer, fill de Rubió i Lluch, dels qui parlarem també més endavant. Estretament vinculat a l'Arxiu de la Corona d'Aragó, que dirigia des del 1929, Valls i Taverner, ja en el franquisme, el qual seria fi, visitaria a l'hivern del 41-42 la Societat de Foment de les Relacions Culturals Germano-Espanyoles, més influent durant el nacionalsocialisme, la Societat Hispano-Germana de Berlín, i faria una gira de conferències per a Alemanya que el portarien també a Leipzig i Greifswald. En l'àmbit literari, el dramaturg de la Renaixença catalana, que durant les primeres dècades del segle XX va assolir més influència internacional, també en terres alemanyes, va ser Àngel Guimerà. El seu drama Terra Baixa va ser el més representat i traduït de la dramatúrgia catalana. A l'alemany el va traduir el romanista i hispanista Eberhard Vogel, qui també traduiria altres escriptors catalans coetanis com Ramon Casellas, Víctor Català, Josep Pous, Prudenci Bertrana.
Fogel va presidir els Jocs Florals, patrocinats per l'Ajuntament de Barcelona el 1911, que van actuar d'espai de socialització de la catalanística estrangera amb els literaris catalans. Fogel ja havia pres part al primer Congrés Internacional de la Llengua Catalana de 1906, que va marcar una fita en la internacionalització de la llengua catalana. Entre els promotors d'aquell congrés s'hi troba un altre romanista destacat, Bernhard Schedel, aleshores professor a la Universitat de Halle, on va donar origen a l'anomenat Cercle de Catalanística de Halle. El seu interlocutor més destacat en terres catalanes va ser el mallorquí Antoni Maria Alcover, a qui va aconsellar sobre l'evolució de la fonètica catalana. El 1904, Schedel impartia a la seva universitat el que sembla que fou el primer curs de català en una universitat alemanya, i a casa seva hi va crear un institut català amb una destacada biblioteca de catalanística. El 1906 va acompanyar Alcover en l'excursió filològica dels Pirineus, fent entrevistes sobre el lèxic català durant un mes i mig, de la qual n'ha quedat el dietari Alcover. Alcover va ser qui va llegir la seva contribució, la de Schedel, al primer Congrés Internacional de la Llengua Catalana d'aquell any 1906, perquè Schedel no hi va poder assistir per incidències personals, i Schedel també va jugar un paper rellevant en la fundació del mateix Institut d'Estudis Catalans. Va ser membre corresponent de la Reial Acadèmia de Bones Lletres i de l'Associació Artística Arqueològica de Barcelona. Per la seva banda, Alcover va passar llargues temporades a Halle, el primer viatge l'estiu del 1907, que s'hi va quedar 4 mesos. La relació de Schedel i Alcover va obrir la possibilitat de l'estada de becaris catalans a la Universitat de Halle. Però per fer-ho factible va ser necessària la col·laboració de l'Institut d'Estudis Catalans i de la Diputació de Barcelona. El 1905, Schedel s'havia ofert a Alcover per impartir personalment a la seva universitat les classes que fossin necessàries per la formació de joves catalans en lingüística romànica i edició textual. Un cop convençut Prat de la Riba per mediació d'Alcover, la tardor del 1908, l'Institut Català, en nom de la Diputació de Barcelona, va convocar un concurs oposició per otorgar 3 beques que van recaure en Manuel de Montoliu, Pere Bernils, que hem citat abans, i Antoni Griera. Van sorgir desavinences entre els becats i Schedel, segurament això va incidir en que aquest últim abandonés en gran part el seu interès per les qüestions catalanes, quan a partir del 1911 es va traslladar a la Universitat d'Hamburg, on el 1917 hi van fundar l'Institut Iberoamericà d'Hamburg. També hi devia contribuir el distanciament entre el Alcover i l'Institut d'Estudis Catalans. De tota manera, els 3 becats van establir relació a Halle amb el professor Hermann Suchier, que era membre corresponent de l'Associació Artístico-Arqueològica de Barcelona. Els becats li van dedicar un volum l'any 1916 i per la seva part Suchier va cedir a l'Institut d'Estudis Catalans el manuscrit del Llibre dels Àngels de Francesc de Ximenis de final del segle XIV, que formava part de la seva biblioteca. Pel que fa als 3 becats, tots 3 van esdevenir reconeguts especialistes en literatura catalana. D'altra banda, tot i les desavinences que hem comentat, el pas de Schedel a la Universitat d'Hamburg va obrir les portes a la presència de la cultura catalana en aquesta universitat. D'Hamburg estant, Schedel va sol·licitar a Rubió i Balaguer que impartís cursos al seu seminari de romanística. Aquest va poder obtenir el 1913 una pensió de la Junta d'Ampliació d'Estudis que li va permetre ampliar estudis a Hamburg alhora que impartia classes com a lector d'espanyol i català. Durant l'estada va arribar a catalogar en diverses biblioteques d'Alemanya 186 còdexs de Ramon Llull. I de nou a Barcelona, el 1914, va fundar la Biblioteca de Catalunya, que va dirigir. Tant Rubió i Balaguer com Montoliu i Bernils, durant la Primera Guerra Mundial, van integrar la Unió d'Intel·lectuals i Científics Catalans, amics de Germània, que tenia l'objectiu de difondre la cultura i la ciència alemanyes, a més de frenar les difamacions contra aquest país.
Aquests amics de Germània van impulsar els cursos d'extensió universitària hispano-alemanys que van tenir lloc a Barcelona el 1917 i que van constar de 30 conferències impartides alternativament per 14 professors alemanys i 16 espanyols sobre temàtiques científico-acadèmiques variades en seus diverses de diverses institucions a Barcelona, l'Ateneu Barcelonès, la Universitat de Barcelona, etc. No m'extenc, doncs, perquè tenim el temps limitat. Aquests cursos es van tornar a celebrar l'any següent i es van acompanyar de visites a museus i instituts científics catalans guiades per especialistes. De la Unió d'Amics de Germània també en va formar part Bosch Gimpera, que havia estudiat filologia grega i mitologia alemanya a Alemanya entre el 1911 i el 1914, també com Rubió i Balaguer, pensionat per la Junta. Allà va descobrir l'arqueologia històrica, que doncs, va portar a la península on fins llavors era desconeguda. Després va participar, va ser col·laborador de la Mancomunitat, va participar als estudis universitaris catalans i del Servei d'Excavacions Arqueològiques. Després de la Primera Guerra Mundial va ser un dels científics de la Universitat de Barcelona que van signar una proclama conjunta amb altres col·legues espanyols dirigida a la Conferència de Pau de Versalles, on reclamava que es restablissin les relacions científiques internacionals amb Alemanya. Fidel a la Segona República es va haver d'exilar arrel de la Guerra Civil i des de l'exili va manifestar que havia descobert Catalunya a Berlín. Bosch Gimpera va traduir algunes de les obres de l'arqueòleg Adolf Schulten, reconegut investigador de Numància, que va rebre suport de l'Institut d'Estudis Catalans i va incloure en el seu àmbit de treball Tarraco, i va ser el primer arqueòleg alemany que es va interessar per les restes gregues d'Emporion. El 1934 va aparèixer en català la segona edició de la seva obra Tarraco, traduïda aquesta vegada per l'influent arqueòleg i prehistoriador Lluís Pericot, aleshores catedràtic a la Universitat de Barcelona. Acabada la Primera Guerra Mundial, la Universitat d'Hamburg va ser la primera a Alemanya que va oferir cursos regulars de català que es van encarregar a Montoliu. També en aquest període, el romanista alemany i deixeble de Schedel, Rudolf Grossmann, hi realitzà diversos treballs sobre lírica catalana contemporània. La seva obra més notable va ser una antologia de poesia catalana en traducció alemanya el 1923 que recollia els poetes de les darreres dècades. Grossmann, que coneixia bé Catalunya, va escriure també aleshores en alemany sobre el moviment autonomista català. Coautor als anys 30 del reconegut diccionari de les llengües espanyola i alemanya, Slavi Grossmann, el 1936 va succeir Schedel a la direcció de l'Institut Iberoamericà d'Hamburg. Durant la Segona Guerra Mundial, però, va publicar diverses obres favorables al franquisme i al falangisme, on comparava el seu significat històric amb els assoliments de l'Alemanya nacionalsocialista, alhora que atacava les lluites particularistes entre les regions interiors espanyoles que afeblien l'esperit espanyol. Un altre romanista influent aquests anys en l'àmbit acadèmic català va ser l'especialista en cultura espanyola d'idees catòlico-conservadores, Karl Fossler, de la Universitat de Múnich. L'any 1922, el Consell de Pedagogia de la Mancomunitat de Catalunya va concedir a Carles Riba, que aleshores tenia 29 anys, una beca per assistir als cursos de Fossler a Múnich. Riba era aleshores a Montoliu professor de l'Escola de Bibliotecàries i treballava per l'editorial catalana una antologia de Verdaguer. Durant l'estada a Múnich es va convertir en un gran admirador de Fossler i va mantenir també contactes amb Grossmann. I va actuar sovint com a ambaixador de les lletres i de les arts catalanes, fent-los conèixer l'estat de la cultura catalana del moment. Retornat a Barcelona, Riba i Fossler van bescanviar correspondència sobre els esdeveniments socials i polítics dels seus respectius països. Riba escrivia les cartes en català i Fossler en alemany o en italià.
Aquí en pantalla teniu un d'aquests intercanvis de cartes que correspon a la de Riba i posa de manifest la seva preocupació pel que significava la recent instauració de la dictadura de Primo de Rivera per la cultura catalana i pels esforços doncs, de difusió. Veieu aquesta frase, i ara els primers fruits d'un treball de 25 anys, d'un esforç col·lectiu per europitzar la nostra vida, ara tot això perilla, i la resposta de Fosler, doncs, potser intentant-lo tranquil·litzar a l'hora doncs, que potser li diu això de que cal prendre's la política molt seriosament, però mai de manera tràgica, no? Qüestionant doncs, si potser la situació era tan greu com manifestava Riba. Admirador de Goethe, Novalis, Hölderlin, a qui traduir, Riba tenia a la seva biblioteca particular una 150ena de volums en obres dels més importants autors de la literatura alemanya. La seva relació amb Alemanya es va mantenir fins al final de la seva vida i encara el juny del 1956 va ser invitat per pronunciar una tanda de conferències en diverses universitats germàniques com Köln, Bonn, Berlín, Hamburg, Heidelberg, on va parlar de Maragall i de l'humanisme a Catalunya. Per la seva part, Fosler va visitar Barcelona la primavera del 1929. La seva vinguda va ser àmpliament publicitada a la premsa. A la Veu de Catalunya, Montoliu, que havia traduït alguna de les seves obres, li va dedicar una semblança i ell mateix hi va ser entrevistat. Durant la seva estada va pronunciar una conferència a l'Ateneu barcelonès que va ser presidida pel president de l'Ateneu, Pere Coromines, en presència de Ruballuc i Montoliu, sent presentat per Carles Riba. També va impartir una conferència a la Universitat de Barcelona on el va presentar Montoliu. Això va ser un any abans que publiqués un assaig sobre el significat de la cultura espanyola per a Europa, el 1930, on defensava el paper d'Espanya com a mestre moral d'Europa. Encara tornaria a Barcelona per la celebració del centenari de la mort de Goethe el 1932, quan també va impartir conferències a Girona i a Lleida. Aquí veieu un reportatge a la Veu de Catalunya sobre aquesta estada. I a l'any següent, el 33, quan s'escrigué el centenari de l'Oda a la Pàtria de Carles Aribau, se va adreçar a Fosler demanant-li una col·laboració. Aquesta col·laboració es va concretar amb una carta de Fosler, que és la que teniu en pantalla, dirigida a Montoliu, que es va publicar a la Veu de Catalunya i que veieu aquí doncs, la referència que fa doncs, la seva percepció doncs, del paper de la cultura catalana i de l'esperit lluitador dels catalans. El 1937, el règim nacionalsocialista el va obligar a retirar-se prematurament de la universitat per la seva oposició a l'antisemitisme i al feixisme. Tot i això, durant la Segona Guerra Mundial va actuar com a enviat a l'estranger, com a ambaixador de la ciència alemanya a l'estranger. El 1944, la Universitat de Madrid el va condecorar doctor honoris causa i en aquella ocasió va tornar a assistir a Barcelona en una sessió de l'Institut d'Estudis Catalans on va ser presentat per Riba. El 1923 va estar carregat d'esdeveniments remarcables pel reforçament de les relacions culturals catalano-alemanyes. Cal destacar la visita d'Albert Einstein, com que vaig més... jo també he calculat malament el temps... intento sintetitzar potser el que més voldria rellevar. S'ha escrit sobre aquesta visita, així tot és molt interessant, però el que voldria rellevar és que aquesta visita no va ser fortuïta, sinó que perquè fos possible hi van haver doncs, de participar l'Institut d'Estudis Catalans, l'Esteve Terrades i Illa ja l'havia convidat Einstein el 1920, ell era responsable llavors de la secció de ciències de l'institut.
I en aquell moment no va poder venir Einstein, però doncs, finalment el juliol del 21 doncs, va poder venir a Barcelona. Abans que s'ha citat aquest matí el Miquel Vidal Guardiola, va estar implicat en la visita, li va fer de traductor. És que Vidal Guardiola, a més, estava casat amb una dona alemanya i, per tant, doncs, hi havia tingut molta bueno, estava molt vinculat en els cercles alemanys. Hi ha la famosa visita, o sigui, com se li mostra doncs, els aspectes més actius de la política cultural i científica a Catalunya, amb la visita a l'escola industrial, etc. També aquest any, 1923, és el que es crea el Centre d'Estudis Alemanys i d'Intercanvi, Centro de Estudios Alemanes y de Intercambio a Barcelona, amb suport del consulat alemany. D'entrada, entre personalitats científiques i culturals d'ambdós països també hi està integrat el cònsol alemany, però quan s'instaura la dictadura de Primo de Rivera, el cònsol decideix retirar-se perquè manifesta la contraposició entre els elements inclinats a Espanya i els catalanistes era tan gran que els esforços per treballar en l'àmbit cultural en ambdós països en l'àmbit cultural amb ambdós es feia impossible. Amb el centre hi van col·laborar doncs, intel·lectuals com els que hem, entre els que hem citat, com Rubió Balaguer, com Valls i Taverner, i també doncs, la Biblioteca de Catalunya, l'Ateneu Barcelonès, l'Institut d'Estudis Catalans, la Universitat de Barcelona. Col·laboradora del centre va ser la historiadora de l'art Gertrud Richter, que té publicacions sobre pintura medieval catalana, també sobre el Museu d'Art Modern de Barcelona, que va impartir durant anys cursos d'història de l'art a la Universitat de Barcelona. Vam tenir amistat amb Rubió i Balaguer, amb Bosch Gimpera, va publicar una monografia sobre Barcelona, que en teniu algunes pàgines, la portada i algunes pàgines en pantalla. Gran part de les seves publicacions estan a la Biblioteca de Catalunya i també va participar en l'organització de Setmanes del Llibre Alemany i altres exposicions a Barcelona. Entre aquestes, a destacar la que es va realitzar l'any 1925 en diverses sales del Palau de la Diputació llavors, i en tenim referència també a través d'un article publicat pel bibliotecari Hans Presen, que la va, coordinar. La premsa doncs, en va fer a referència, i ell també en el present, en els informes que va fer sobre la, sobre l'exposició, doncs va cridar l'atenció sobre la modernitat de la Biblioteca de Catalunya, sobre els fons alemanys de la Biblioteca de Montserrat. Deixa'm mirar, ara ja queda poc. Breument, quan parlàvem de vincles entre política i diplomàcia cultural, es posen de manifest a l'Exposició Internacional de Barcelona del 1929, un esdeveniment de clara vocació de projecció internacional. Tampoc aquí ens posarem a explicar sobre l'exposició, però sí una anècdota, en aquest cas significativa, sobre la participació alemanya. La direcció de l'exposició encarrega l'organització de setmanes culturals a diversos països que hi participen de manera oficial. Un és Alemanya, i en el context de la Setmana Alemanya, l'associació cultural més important de la colònia alemanya, que és el Club Germania, té dins de seu un grup, un cercle literari, que proposa representar Terra Baixa d'Àngel Guimerà. Aquesta representació serà suspesa
per pressions de les autoritats espanyoles que traslladaran a les autoritats alemanyes, aduint que, tot i ser apolític, l'autor era conegut i celebrat català, SIC, i la seva representació d'aquesta o de qualsevol obra catalana per part de la colònia alemanya durant la Setmana Alemanya podia ocasionar amb facilitat manifestacions polítiques no desitjades. El cònsol alemany va concloure en tota la polèmica que en tot el que té a veure amb la qüestió catalana mai no serem prou prudents i que, d'altra banda, els catalans no desaprofiten cap oportunitat per barrejar-nos en la seva política de minories. Una actitud des del punt de vista català massa prudent per part del Consolat General pel que fa a totes les qüestions catalanes no pot perjudicar de cap de les maneres la nostra relació amb els cercles oficials espanyols. Com que, bueno, haig d'acabar, dir que quan es va instaurar la Segona República es van poder fer alguns, recuperar algunes de les polítiques que s'havien emprès abans de la dictadura de Primo de Rivera, també els contactes amb el CERC, amb el Círculo, que va canviar el nom al català, però doncs aquests contactes es van acabar. De fet, el cercle va arribar a ser escorcollat per la... O sigui, el mateix cònsol, ja quan es va refundar en nom català el cercle d'intercanvi amb Alemanya, doncs ja va manifestar les seves suspicàcies perquè estava i participaven científics massa catalanistes i va arribar al cercle a ser escorcollat per la policia i no el van tancar doncs, per intervenció bueno, del propi consolat, però doncs, va ser molt actiu durant la República i no només hi van participar doncs, lingüistes, sinó, per exemple, doncs, el Walter Gropius de la Bauhaus, la biblioteca es va ampliar, etc. Això doncs, es va acabar amb la Guerra Civil Espanyola. El cercle es va tancar, en lloc seu es va instaurar una filial de l'Institut Alemany de Cultura de Madrid, d'orientació clarament nacionalsocialista, que es va tancar després, a l'acabar la Segona Guerra Mundial, i no hi va tornar a haver-hi una biblioteca alemanya a Barcelona fins al 1955. Bé, conclusions de tot això doncs, s'haurien d'elaborar molt més. Espero que l'estar aquí doncs, m'ajudin a mi i a tots plegats. Jo faig servir mena de conclusió, ja que volia portar aquesta orientació de diplomàcia cultural fent comptar, doncs, posant de relleu com aquestes polítiques va ser possible dur-les a terme per aquesta coincidència doncs, de recursos humans, institucionals i discursius. Aquí els discursius no hi són, no? Perquè per apuntar-los els hem vist a l'exposició, però podríem dir que potser una fotografia sintètica, si anéssim recollint les persones que hem citat, les institucions que hi van participar, els actes, i faltaria una cosa que me n'he donat, amb el que ha sortit avui. Estaria interessant fer també un recull de les beques que van facilitar els contactes en aquestes persones. Ho deixo per millorar en una propera ocasió i perdó per haver-me allargat. No, que va.
Molt bé, moltes gràcies, Marició. Hem anat d'un tema amb un altre, en aquest cas, no? De la crítica literària pràcticament tot el segle XX amb un cas, no? D'aquesta relació Catalunya-Alemanya durant la primera meitat de segle, i ara anem també en un món una mica diferent, en un cas específic també d'aquesta projecció cultural. El tema és el mateix, però en aquest cas de Catalunya a França, i però en els anys 80, no? Per tant, a partir del 80. Això, a partir del 80, sí, sí. Per això, que és justament el, no, no ha arribat encara ningú fins aquí, per tant, no, tu ens apropes més al nostre moment, quan vulguis, Fabrice. Doncs primer, moltes gràcies, Marició, i tot l'equip per organitzar aquest esdeveniment, i també als tots els ponents, perquè estic veient que hi ha punts en comú, és a dir, que la història és cíclica, però també els conceptes de diplomàcia, jo parlaré de paradiplomàcia i protodiplomàcia també, a nivell cultural, sí que són molt importants. Per començar, només vull precisar la meva posició. Jo sóc estudiós d'arts escèniques a l'Universitat de Toulouse, Toulouse-Jean Jaurès, membre del grup de recerca sobre arts L'Élan Créatif i amb un enfocament d'estudis culturals. També, quan parlaré de projecció a França, parlaré en certa mesura de la tasca que jo estic fent com a professor de filologia catalana a França, a l'Universitat de Toulouse, com a activista cultural també en certa mesura, i també parlaré com a secretari de l'Associació Française de Catalanistes, l'associació, la societat de catalanística a França que existeix des de l'any 92 dins doncs, aquest període. Donc, tinc aquest paper de parlar d'un tema del qual jo també soc membre o membre activista, en aquest sentit. Doncs, si bé les relacions entre Catalunya i França fins l'any 75, marcades per l'exili, les anteriors i posteriors onades migratòries i les complexes relacions entre els dos països han pogut ser estudiades de manera molt precisa, la projecció cultural de Catalunya a França a partir de la restauració de la Generalitat és un tema que encara no ha sigut objecte d'una anàlisi detallada i sobre el qual desitjo presentar unes primeres anàlisis en aquest simposi. Aquesta contribució, de fet, s'ha pensat com la continuació de la monografia La presència catalana a l'estranger, creació i recepció de dispositius identitaris en context intercultural, que normalment us ho volia presentar avui perquè és a punt de sortir, però no s'ha pogut ser perquè té moltes connexions amb les nostres reflexions aquí, però no ha pogut ser perquè encara es farà al gener, i que és la continuació del 8è Congrés de l'Associació Française de Catalanistes, del qual jo soc secretari des de l'any 2009, i que era un congrés que el meu col·lega Michel Martínez i jo vam organitzar a Tolosa i Llenguadoc, a la nostra universitat, l'any 2017. I en aquest simposi d'avui proposaré, doncs, a partir d'aquest material aplegat al llibre i també a partir d'estudis acadèmics sobre paradiplomàcia, projecció cultural i d'una enquesta als casals catalans de França, un estudi sobre una reflexió sobre la projecció cultural de Catalunya a França dels 80 ençà, mitjançant un estudi cronològic, geogràfic i temàtic, sense pretendre de cap manera a l'exhaustivitat, que no és gens possible en el temps impartit. Posaré especial atenció a l'àmbit de les arts escèniques, que és el corpus que més domino a nivell de projecció cultural i que també presenten, des del meu punt de vista, la particularitat sociològica de trobar-se a la cruïlla de la literatura i les arts vives, dels espais privats i del carrer, i de les estètiques contemporànies i tradicionals. I finalment, com a toulousenc que sóc i com a coneixedor de la realitat occitana i nord-catalana, de la qual hem sentit parlar molt aquests dies, dedicaré un apartat especial, en conclusió, a les relacions amb el territori fronterer i més enllà les terres del sud de França, on les cultures nord-catalana i occitana juguen un paper capdalt d'intermediari. Anem al context. Al context hi ha una sèrie de canvis
institucionals a Catalunya, particularment en matèria de política internacional, i també hi ha l'integració d'Espanya a la Unió Europea, els seus programes de cooperació, la progressiva democratització i massificació del turisme, el desenvolupament d'estudis catalans a les universitats franceses, les evolucions sociològiques de les comunitats catalanes i fins i tot, i és molt important dir-ho, les revolucions de l'era digital que han contribuït a configurar unes noves representacions de Catalunya a l'espai cultural francès. Insistiré sobretot en tres d'aquests paràmetres esmentats que, al meu parer, configuren les tres potes d'un dispositiu de projecció a França de Catalunya. Començaré per el nivell institucional. El restabliment de la Generalitat del 77, que torna a donar legitimitat política i institucional al govern català, i la creació posterior del sistema de les autonomies amb la Constitució 78, que deixa cert marge d'acció internacional a les comunitats autònomes, van permetre a Catalunya desenvolupar una projecció internacional de caire institucional que, al nivell de la politologia i precisament en el cas de societats en fortes arrels històriques, s'anomena paradiplomàcia identitària. Es tracta d'una inversió de fons i estructures de part d'un actor subetàtic de l'esfera internacional per la defensa d'interessos propis, econòmics i o culturals, que, tot i algunes tensions amb l'Estat central per la visibilitat que atorga al nacionalisme perifèric, funciona correctament en aquest Estat central, com va ser el cas fins a l'inici del procés que marca un nou període de protodiplomàcia del qual poc parlaré. Tal com l'analitza en profunditat, entre d'altres politòlegs, el quebequès, i potser el coneixes tu, Eric, Stéphane Paquin, a l'obra de referència per a França de 2003, que es diu La paradiplomatie identitaire en Catalogne, publicada a l'editorial de l'Université Laval l'any 2003, que correspon a part de la seva tesi. La política de Jordi Pujol, que és la gran artesà de la reconstrucció de Catalunya, es traduirà per la multiplicació d'accions internacionals. Basant-se d'una banda en la progressiva integració d'Espanya dins un sistema europeu a favor de contrapoders i parapoders regionals, i d'altra banda en la importància estratègica a llocs de poder a França i a Europa que, de persones que eren de la comunitat catalana de l'exili o de la immigració del gran franquisme, la Generalitat de Catalunya va desplegar una sèrie d'infraestructures i iniciatives al territori francès i més enllà, a Europa, que, de retruc, van consolidar i renovar la visibilitat de la cultura catalana a França. Als 80 es creen el Patronat Català per a Europa, el 82, el Centre d'Innovació i Desenvolupament Empresarial, el 85, o l'Institut Català de la Mediterrània, el 89, principalment pensats per a millorar l'atractivitat de Catalunya a l'estranger, augmentar els fluxos d'inversions directes estrangeres i consolidar el turisme. L'èxit dels Jocs Olímpics del 92 demostra que Catalunya ha integrat amb prou solvència aquests mecanismes internacionals i marca una nova època de projecció més potent a través, en aquell moment, als anys 90, la creació de serveis administratius de relacions internacionals a la Generalitat o el desenvolupament de més iniciatives governamentals que responen a la presència en el primer capítol del programa de Convergència i Unió pel període 95-98 de la importància de, cito, Catalunya en el món. A França, precisament, a finals dels 90, la projecció cultural es patrimonialitza amb la creació a París de la Maison de la Catalogne. Abans ja existia a París als anys 80 le Centre d'Études Catalan, que depenia de la universitat, però era una entitat universitària. La Maison de la Catalogne depèn directament de la Generalitat. Agrupa, aquí teniu una foto de la Maison de la Catalogne, agrupa les delegacions d'entitats de promoció de Catalunya i alhora un restaurant i un lloc d'exhibició d'obres d'art que, en coordinació o a vegades competició amb el Centre d'Estudis Catalans de París 4, a Sorbona, donarà un espai propi de visibilitat a la Catalunya institucional. Així és com s'institucionalitza en pedres i façanes una paradiplomàcia catalana, a més de la Casa de la Generalitat de Catalunya Perpinyà, de la qual parlaré més tard, i que és un altre tema. Aquesta presència institucional que ajudarà a la difusió cultural també passa en aquests anys 90 i principis de 2000 per la participació de Catalunya a diferents models de cooperació interregionals. El Comitè de Regions, que presidirà el propi Jordi Pujol el 92,
als quatre motors d'Europa, que incloïen les regions amb fort potencial econòmic a Europa, com Baden-Württemberg, Lombardia i Rhône-Alpes, és a dir, Lió, l'euroregió Mediterrània-Pirineus, model creat per la pròpia Unió Europea, que en aquest cas associa Catalunya a les Balears i a les exregions Lió i Migdia-Pirineus, que era el gran somni de Maragall, o encara la Comunitat de Treballs Pirineus o l'Arc Sud-Europeu, hi hauria més casos. Aquestes dinàmiques cal afegir tot un ventall d'altres tipus de cooperació de nivell inferior a la comunitat autònoma, com les, els agermanaments de ciutats, Barcelona-Montpellier, per exemple, les cooperacions econòmiques en matèria de ferrocarrils, les eurociutats cosmopolites entre Barcelona, Montpellier i Tolosa, per exemple, i Marsella, i també els eurodistrictes transfronterers, que consoliden les relacions entre la part de l'Empordà i la part de Rosselló-Cerdanya-França. Durant els anys 2000 i 2010, aquesta paradiplomàcia es fa encara més forta amb la creació d'antenes d'instrument d'internacionalització de la societat catalana, com per exemple l'Agència per a Competitivitat d'Empresa, l'Agència Catalana de Turisme, l'Institut Català de les Empreses i sobretot amb la creació de dues estructures fonamentals. L'Instrument Llull, aquí amb la Yolanda Bataller, la directora, per a promoció de la llengua i cultura catalana, que té a partir del final dels anys 2000 una delegació pròpia a França, gestionada des de principi amb rigor i eficàcia, és a dir, per Raül David Martínez Gili, i que permet de consolidar la projecció cultural a tots els àmbits, literatura, creació escènica, música, audiovisual, arts visual, etc. Directament amb el món professional de les arts i no arran d'iniciatives dels casals catalans que abans feien d'interlocutors sovint. La segona, més recent, any 2010, és la Secretaria d'Afers Exteriors, suposo que en parlaràs, de la Unió Europea, que depèn directament del Departament de Presidència i Generalitat i que a través, que depenia en aquell moment, perdona, depenia ara dels primers anys, sí, 2008 va ser així, i després a través també d'un altre format que és Diplocat, tindrà un paper rellevant en el cas de la internacionalització del procés, però d'això no en parlaré molt perquè no correspon al tema d'avui. Aquesta secretaria també donarà un nou impuls en relació amb les presències de catalans a l'exterior i està diguem, relacionat a tota la sèrie d'ajudes a les comunitats catalanes a l'exterior que, com ho detallaré tot seguit, han conegut a França uns canvis sociològics de primera categoria. Per què? Perquè entre els anys 80 i 90, segons les dades que jo he pogut recollir dels casals catalans, són dades dels casals, no són dades oficials, però ja crec que és una representació de les evolucions a França. La migració catalana a França va ser gairebé inexistent, anys 80 i 90, degut, com això va ser segons la resposta a les entrevistes que vaig fer als presidents dels casals, la revitalització i el creixement econòmic de Catalunya que permetia a la societat catalana assolir els objectius de vida. A partir del 2000, la immigració es fa una mica més forta per principalment dues raons. D'una banda, el fet d'aquesta realitat del programa Erasmus a nivell universitari, d'internacionalització dels estudis i després de codiplomatures internacionals que atorga cada cop més una oportunitat a estudiants de continuar la carrera a França o treballar per empreses franceses. Dono el cas tolosenc, hi ha una codiplomatura entre la Politècnica de Catalunya i Aerosup, que és l'escola d'enginyeria aeronàutica, que fan que molts comencen la carrera a Catalunya i després treballen a Airbus a Toulouse, per exemple. D'altra banda, i aquest punt serà molt més important respecte a l'immigració, és la coneguda crisi econòmica a Catalunya entre 2008 i posem 2015, per no dir encara, que ha multiplicat de forma exponencial les onades migratòries sociològicament associada al jovent. I aquí és un punt que a mi em sembla important de precisar que, malgrat la crisi, i malgrat el trauma que representa viatjar a un altre país per trobar feina, tots els casals catalans que m'han contestat posen en relleu que no correspon en cap manera al trauma que va suposar l'exili o l'emigració franquista, és a dir, que és una altra forma de relació. Aquest punt sobre les onades migratòries no són pròpiament franceses, els catalans van marxar a molts llocs,
Però crec que la particularitat de França, i això no hi ha cap estudi, és més una valoració a partir d'una sèrie d'impressions, no es viu de la mateixa manera només per la proximitat geogràfica, el fet que molta gent pot tornar a Catalunya ben sovint respecte a altres països i a altres continents. L'aplec d'aquests nombrosos nouvinguts es farà sovint en el marc dels casals catalans-francesos que existien des de fa moltes dècades, a Marsella l'any 1915, al de Tolosa 1946, i així podria seguir, però que en la majoria dels casos no rebien nous socis des de l'any 70. És a dir, quina és la conseqüència? Doncs una forta renovació i o substitució generacional amb solució de continuïtat, ja que no existia gairebé cap generació pont entre els avis, entre cometes, i els joves. Un clar exemple és el cas, com us deia, del cas del català de Tolosa Llenguadoc, que conec força bé, em va ser vicepresident durant un temps i soc secretari, en era secretari. Fins l'any 2014, l'únic jove, quan parlo de jove de menys de 50 anys, és un concepte molt lato sensu, el cas del català entre els 90, el 98 com a mínim, i el 2013 era un servidor. Va. Ho feia per militància, feia filologia catalana, el meu professor era també president de Casa Català, doncs hi havia una sèrie de voluntat. Hi va haver, vaig aconseguir fer entrar més joves que ho veien com una activitat més d'avis, i això és un element sobre el qual parlaré després. I a partir d'aquest moment, de l'any 2014 precisament, per raons propis al casal, la població de l'exili o de l'immigració durant el franquisme va cedir el pas de manera molt evident al jovent, el qual va integrar els òrgans de poder i proposar activitats ben diferents. Efectivament, a diferència de la proposta dels casals durant franquismes o en els 20 primers anys de democràcia, tema analitzat de manera prou detallada per la col·lega de Montpellier, Maria Llombart, la voluntat de donar accés als grans noms i obres de la cultura catalana a partir de conferències ja no és tan important en certa mesura, perquè l'accés a Catalunya és molt més lliure i ràpid, i també perquè la revolució digital ha reduït al no-res les distàncies físiques i la connexió amb la vida a Catalunya. I també perquè el retorn d'institucions i la democràcia han calmat, en certa mesura, les ànsies polítiques i doncs les necessitats d'entendre certes accions. En el cas del cas català, és ben evident, a partir de l'any 2012-13, l'activitat de conferència, que era l'activitat principal de Casa Català, passa a ser una activitat residual. Passem a nivell d'activitats, 80% de les activitats eren conferències, passem al 10%, amb l'entrada del jovent, que no vol tenir accés a aquests elements perquè ja els té. El que sí que sembla continuar a funcionar són activitats infantils de cultura catalana per als nens nascuts a França, en aquesta lògica de transmissió generacional, o activitats comunitàries, com grup de teatre o colla de castellers, en el cas de París, prou coneguda. Al cap i a la fi, la projecció cultural es fa cap a formes més populars de música de jove, com aquí la festa de Sant Joan que es fa a Tolosa amb els occitans, i allunya els casals de l'anomenada alta cultura, de la qual eren els partícips i, sobretot, uns activistes fins als anys 70 i 80. La nova vitalitat dels casals és, com ja l'he esmentat, conseqüència de la política Erasmus, gràcies senyor Erasmus, la qual ha contribuït a donar visibilitat a la llengua i a la cultura catalana a les universitats franceses. Tercer punt, tercer pota d'aquest dispositiu cultural, ensenyament del català, llengua estrangera, CLE. Entre els anys 80 i ara, l'oferta d'ensenyament de la llengua i cultura catalana a la Universitat Francesa no té cap punt de comparació. Segons hipòtesis de part de professors jubilats, eren més o menys 100 estudiants a França als anys 80-82. Ara, la mitjana entre 2016 i 2019 són de 850 estudiants. Doncs, ja hem tingut una diversificació. També diversificació que és assolida gràcies a aquest programa Erasmus i que supera la reduïda àrea dels estudiants de filologia romànica o catalana o hispànica que formava fins als 80 el gruix dels pocs, entre cometes, estudiants de català. Aquest fenomen té la seva màxima traducció i aleshores el seu màxim instrument de consolidació
posterior amb la pel·lícula francesa que suposo tots coneixeu, de 2002, de Cédric Lapiche, L'Auberge espanyol, crec que és Casa de Locos, en castellà i en català, no sé com era, si s'ha traduït al català tampoc ho sé. Es va ser a França tot un fenomen, aquesta pel·lícula, on recordo només una mica l'argument de la pel·lícula, un jove estudiant de finances parisenc, un cosmopolitisme parisenc, fa un any d'Erasmus a la Universitat de Barcelona i decideix, a partir d'aquesta experiència vital trasbassadora, de canviar de vida i ser escriptor. L'interès doncs, pel català ha anat augmentant i ha pogut arribar a públics de formacions fora de les filologies romàniques. I aquest cas de Clapiche era molt interessant. I ara mateix es fa català per gent que fa psicologia, perquè se'n va d'Erasmus, que fa matemàtiques, que fa esports, que fa altres formes d'aproximació a la cultura de manera general. No tenim encara, a nivell només d'estadístiques, en el cas de la meva ciutat de Tolosa, enguany tenim 265 estudiants en total de català, entre optativa, minor, estudis catalans, i tenim encara el grau de filologia catalana en presència i a distància, i són estudiants de l'optativa que ven de totes les humanitats possibles. Sabem que anem nosaltres només per humanitats a la nostra universitat i que no fem classes als d'economia perquè no fem part de la mateixa universitat. No tenim encara el que deia prou dades suficients sobre les motivacions dels estudiants, tot i les recents recerques de membres, i això ho he de dir aquí, de la Societat d'Ensenyament i de Recerca del Català com a Llengua Estrangera, el CERCLA, una societat molt important que està treballant sobre què és ensenyar el català cap a un públic estranger. I en particular les del doctorant de la meva universitat, Josep Vidal, que actualment és a Eix Marsella, on hi ha una jornada de formació d'Institut Montllull cap als professors a França de català i que està fent la seva tesi sobre les motivacions, entre altres temes, dels estudiants que fan català a França. Malgrat aquesta absència de dades prou importants, no hi ha cap dubte que aquest fort eixamplament dels estudiants francesos, catalanòfons o catalanòfils, han contribuït a gran part a la bona acollida i consolidació de la identitat catalana a França. Són catalonski a França, per dir-ho així. Vet aquí doncs, les tres potes d'aquest context de difusió francesa a cultura catalana. Per il·lustrar-ne els fruits o les conseqüències, proposaré ara un retrat de projecció de les escèniques catalanes que, com deia la part introductiva, es troben a la cruïlla de molts àmbits sociològics. L'evolució de les arts escèniques és revelador, al meu parer, de les pròpies evolucions societals de la pròpia projecció de Catalunya al llarg de l'era profranquista, durant els, i s'ha dirigit d'esquerra a dreta, ben evidentment. Durant els anys 70-80, França descobreix la disbauxa i la rausa del teatre independent català, caracteritzats per una recuperació de tradició premoderna o medieval i de tendència a la performance nihilista. Vull esmentar clarament la bona recepció, l'excel·lent, fins i tot a Avinyó, o als festivals de companyia com Comedians, primera imatge, i la seva estètica medieval-mediterrània, que és un elogi actualitzat d'aquest projecte europeu, de les arrels identitàries que construeixen aquest projecte europeu. Segona, la Fura dels Baus, aquí és Accions, del 83, que va girar per França en molts llocs, i la seva poètica punky i distòpica, molt germànica, que connectava amb el discurs apocalíptic de la societat postindustrial dels 80 a Europa, i finalment els Juglars i les seves farses del món burguès i les contradiccions del sistema normatiu o hipernormatiu dins del qual vivim, que recordava també l'antifranquisme. Aleshores, les tres companyies representen a França la llibertat, i això són síntesis d'una sèrie de citacions que tinc de periodista francesa sobre la recepció a França d'aquests artistes. La llibertat defensada i de trobada d'aquesta Catalunya que surt de la sessió franquista, qui surt de la sessió franquista, i qui és la llibertat proclamée d'una nouvelle nation qui veut montrer sa langue et sa culture. Això és el que diuen a França, a Le Monde, l'any 82, quan Comedians inaugura el Festival d'Avinyó, 82. Ben en popa, el teatre català esdevé l'estendard cultural d'aquesta remuntada després d'anys grisos de llengua franquista i simbolitza aquesta tendència postcolonial francesa i europea al reconeixement de llengües i cultures minoritzades. Però tampoc parlem de França, va bé a Espanya, però reconèixer a França les llengües minoritzades, això ja és un altre tema. A poc assoleix una visibilitat pròpia i un alt grau d'acceptabilitat. Crec que ho demostra de manera prou clara la nominació polèmica dins d'institucions teatrals franceses, això sí,
l'any 89 a la direcció del Teatre de l'Odéon, Teatre de l'Europe de París, del català Lluís Pasqual, que vol fer del Teatre de l'Europe, i aquí cito en francès la seva, el seu programa al 89, pel qual Jack Lang, ministre de Cultura, el va anomenar, un théâtre des différences, non un théâtre d'une commune culture européenne qui serait utopique et réductrice. La richesse de l'Europe, c'est l'histoire, la convivialité, une sorte de pensée représentée à travers le génie des différentes langues. Le théâtre de l'Europe doit créer des spectacles en français, mais aussi en langue étrangère, les faire tourner en France et à l'étranger, faire des coproductions avec d'autres théâtres européens. Et nous trouvons l'any 89, 3 anys abans del Tractat de Maastricht, en aquest sentit. La seva gran presència en aquesta institució teatral francesa, que abans depenia de la Comèdia Francesa, i que va aconseguir autonomitzar un espai de Comèdia Francesa, no es va traduir, però, per una programació d'obres catalanes en llengua catalana al teatre. Això és una mica el paradoxa del propi Lluís Pasqual, que tampoc a Catalunya va programar moltes obres quan era director de Lliure catalana, sí, en llengua catalana. L'única presència de la llengua catalana és el muntatge d'una obra italiana, un dels últims vespres de Carnaval, d'italià Carlo Goldoni, en 93. Va contribuir Pasqual, però, a suscitar interès de part dels agents culturals francesos pel teatre català, que comença a traduir i publicar, i a vegades muntar, obres de l'anomenada nova dramatúrgia catalana, i en particular Benet i Jornet i Sergi Belbel. Parlo als anys 90 i principis 2000 de la publicació, de traducció i publicació de 16 obres de teatre català. Abans, des dels anys 60, hi havia cap publicació, que jo sàpiga en funció de les meves recerques, de teatre català a França. El precedent era Pedrolo, que va tenir una obra publicada en el Teatre Absurd, en antologia, als anys 60, i que des de Pedrolo no hi havia res. En el cas de Belbel, que a mi em sembla molt interessant, la crítica francesa destaca el formalisme i doncs l'empremta sinisteriana i en particular l'estructura gairebé oulipiana de Belbel. Oulipiana és aquesta recepció a la francesa. Alhora que hi veu una sensualitat i un erotisme, és citació de Le Monde, que associa al teatre del cos català, és menys just abans, a dir que l'erotisme disbaus, afroesbaus, per dir-ho així, i oulipià francès. El seny i la rausa aquí ben demostrats. Sergi Belbel, de fet, es va convertir a les acabades del segle XX en el dramaturg català i espanyol contemporani més representat a França, amb l'èxit d'Après la pluie, després de la pluja, que li va valdre un premi Molière a la millor obra estrangera l'any 99 i que, per cert, va tenir una reposició ni més ni menys que a la Comédie Française l'any passat. A Catalunya encara no s'ha fet cap reposició de Després de la pluja. Durant els anys 2000, l'interès pel teatre de text va anar minvant un poc a poc, relativament, i es va normalitzar dins la recepció del teatre estranger a França, mentre que la performance, sobretot el teatre de carrer o el teatre infantil, per tot el públic, va anar creixent. En aquest sentit, l'experiència catalana a França passa també per accions parateatrals com l'exhibició de castells humans a diverses ciutats de França entre 2008 i 2012, dins aquesta operació de l'Agència Catalana de Turisme, sota l'impuls a França de la delegació francesa del segon tripartit. Aquesta relació comunitària i sensible amb el cos i la música és la que també explica la forta presència del circ, de la dansa i de la música catalana, molt més que als anys 80 i 90, segons les estadístiques que he pogut aconseguir, i per qualsevol franja d'edat al Festival Francesos. El cas paradigmàtic és l'operació Avignon a la Catalana a partir del 2012, que correspon a l'ajuda de Ramon Llull per companyies que volen tenir visibilitat en aquest gran mercat que és Avignon. L'èxit d'espectacle com l'obra de Titeia, Don Juan, Amarga Medora Memí, de la companyia Pelmànec, de la performance dansada striptease de Pere Faura o de l'espectacle musical Opereta, que va tenir un any sencer de temporada fent ple al Teatre Parisenc l'any 2015-16, són exemples d'aquesta configuració popular de la projecció cultural a França, a mateix temps que grups com Charango o La Pegatima o Sílvia Pérez Cruz omplen el festival de música i que companyies com Amer i Àfrica, companyies de circ, reben una gran acollida a cada funció. La diversitat de les propostes escèniques catalanes que funcionen a França i que podríem associar a la bona rebuda de formes diverses de literatura infantil o per adults catalana, o també a l'acollida, que em sembla engrescadora, tant del cinema experimental com a Bercera,
com produccions televisuals més convencionals com Pulseres Vermelles, aquí teniu Les Basses les Rouges, que és l'adaptació francesa de Pulseres Vermelles, tot plegat demostra que hem arribat a certa normalització i diversificació de la cultura catalana a França, més enllà de l'actual reticència, això s'ha de dir, de certs programadors respecte al tema polític actualment a França. Aquesta normalització fruit també de la internacionalització de la marca Barcelona i de constants esforços de la Ramon Llull per arrelar la presència catalana, vol dir també una presència estable i freqüent a tot el territori, tot i que, i això serà la meva conclusió, paradoxalment, al sud de França, i en particular a la regió Occitània, que és la nova regió entre Tolosa i Montpellier, és una de les menys connectades culturalment a les produccions d'art contemporani. No parlo potser de tradicions, sinó d'art contemporani. A mode de conclusió, dedicaré un breu apartat a les relacions amb el territori i frontera. És interessant constatar com les relacions entre Catalunya Nord i Catalunya Sud no potencien tant la creativitat cultural més contemporània i arriscada, sinó més bé les relacions més tradicionals i o en forta connexió històrico-política. Existeixen, efectivament, molts intercanvis entre Perpinyà i Barcelona a nivell esportiu, com quan l'equip de rugby va jugar a Perpinyà al Camp Nou fa un parell d'anys. A nivell museístic, al Musée de la Mémoire du Franquisme i la Retirada a Ribes Altes. A nivell sanitari, la construcció d'aquest hospital transfronterer a la Cerdanya. Econòmic, les ajudes de l'Eurodistricte i de l'Espai Català Transfronterer. O finalment polític, com n'és la prova la importància del casal de Generalitat a Perpinyà, o molt més recentment, parlo de fa un parell de dies, de la creació de la delegació a Catalunya Nord del Consell de la República, que no deixa de ser una associació a la francesa, eh? Una associació, Loi 1901, on teòricament no cap, però és una altra temàtica. I tenim aquestes reaccions molt fortes, però de, tant a Perpinyà com a Montpellier i a Tolosa, des dels anys 2000, la marca catalana ja no es fa sentir de manera tan forta. Sí que els anys 90 era molt important, inici 2000 encara, però ja no. Un exemple, en aquest cas, és que a nivell novel·lístic, si bé els escriptors nous catalans com Joan Lluís Lluís o Joan Daniel Besonov són prou coneguts o comença a tenir repercussió al sistema cultural subcatalà, els autors subcatalans tenen poquíssima projecció a la resta a la Catalunya del Nord o a Occitània. Altre exemple, en el cas Arts Escèniques, aquest gran projecte que era l'escena catalana transfronterera, que era aquesta voluntat de, a partir d'un finançament europeu poc de fa, crear el Teatre de Salt per temporada alta i el Teatre de l'Arxipèlag a Perpinyà, va ser un gran fracàs. A mi em va demanar ser, jo soc subtitulador de teatre i traductor de teatre. Vaig fer durant 3 anys subtitulacions d'obres de teatre cap al francès, catalanes cap al francès o francès cap al català, per un públic que no era més de 2 persones. La resta no venien. Que va ser un fracàs. Van fer servir els diners europeus, però va ser un gran fracàs. No hi ha una connexió cultural arriscada entre Girona i Perpinyà fins ara. Conclusió, a mode de pregunta, com és lluny millor? Espero que després que s'atarra amb aquesta ponència sobre Amèrica tindrem més elements. I un altre cop dono les gràcies per permetre fer aquestes primeres aproximacions i espero no haver parlat massa. Està bé, moltes gràcies. Molt bé, doncs tenim una estona abans d'anar a dinar per posar aspectes en comuns, encara que en aquest cas, com que són 3 casos d'estudi ben diferents, hi han, no? Vull dir, són qüestions que es desenvolupen independentment. I jo tinc pràcticament una observació o una curiositat per tots tres, no? Començant potser per ordre d'intervenció per l'Adolfo Sotelo, no? Que m'ha deixat molt encuriosida quan ens explicava el gran impacte d'Unamuno a la Barcelona de finals del XIX, els 2 primers anys del segle XX, no? A partir de les crítiques de les notícies, publicades a les notícies, i jo pensava si podia, no? Com que ens ha fet un panorama tan llarg durant tota la primera... Bueno, pràcticament tot el segle XX o fins als anys 70, jo volia dir-li si podia satisfer una mica la meva curiositat i dir-me per què aquest gran impacte d'Unamuno a Barcelona. Voy a procurar ser breve. Mira, lo de las noticias es un periódico que creó Guerrero,
periódico que luego no tuvo la altura, empezó en el año 99, el periódico luego no tuvo la altura que podía tener en competencia con La Veu de Cataluña o con La Vanguardia, con el Diario de Barcelona o con El Diluvio, que era otro periódico. A mí me sorprendió que en las obras completas de Unamuno, ya pasadas por Carlos Blanco Aguinaga y Rafael Pérez de la Dehesa, que se da un salto, es decir, la edición primera de las obras completas de Unamuno de don Manuel García Blanco no incluye la juventud de Unamuno. Carlos Blanco Aguinaga y Rafael Pérez de la Dehesa, los dos desde California, los dos discípulos de Fernández Montesinos, hermano del alcalde socialista de Granada que fue asesinado con Federico García Lorca, plantearon la revisión del joven Unamuno. Unamuno, en realidad, nació en el 64, llega a Madrid, sabe inglés y empieza a traducir Spencer, se intoxica de positivismo, luego salta a, estamos ya en el comienzo de la última década, salta al alemán, la traducción de Alianza, por ejemplo, de Schopenhauer es de Unamuno, pero él lee el alemán, aprende alemán para leer. En los cuadernos está la contribución a la crítica de la economía política de Carlos Marx, un viajero, creo que es uruguayo, que pasa por España en el año 95, advierte que el socialismo español, Pablo Iglesias, no este, el otro, era un hombre, digamos, de una formación de obrero, ¿no? Pero los dos que entendían algo de lo que era el marxismo eran Vera y, sobre todo, Miguel de Unamuno. En torno al casticismo, en el año 95, lo que se aprecia y lo que aprecia inmediatamente, voy a llamarle los amigos catalanes, pero sobre todo Brossa y Corominas, lo que aprecian es que hay un New Deal de cómo regenerar el territorio. Y ese New Deal tiene en cuenta la periferia. Es decir, él le dice en una carta que está aquí, la publiqué en unas actas en Valls, Rosa Cabré me invitó a una cosa de... Le dice a Narciso, oye, me tiene usted que decir a alguien que me pueda ayudar a escribir un entorno al casticismo catalán. Claro, en realidad las propuestas unamunianas, que son a veces muy paradójicas, encajan muy bien en las propuestas, pues ya digo, Brossa, Corominas, Pérez Yorba, incluso Narciso Ullé. Digamos ahora, la institucionalización de Unamuno llega con Maragall, claro. Llega con Maragall. ¿Cuándo se pierde eso? Si esto ha sido un debate, esto es un debate eterno. Está publicado estos artículos de Unamuno en las noticias en palabra crítica, en Lumen, cuando la palabra crítica funcionaba, ¿no? Y palabra en el tiempo, ¿no? Y he tenido a veces discusiones que me parecen un poco absurdas. El cambio de la orientación de la mirada de Unamuno respecto a Cataluña se produce en 1906. Cuando viene, conoce personalmente a Maragall, se produce un cambio de realidad. No olvidemos, porque esto a menudo no se dice, que la primera tesis doctoral de Unamuno, que hizo dos, es sobre el euskera. Y que su ideario estaba muy cerca de Sabino Arana. Por eso hice un poco de broma con una película que coloca flashback, pero todo está en función de la mujer madre y de mi única mujer, y no de un hombre contradictorio que había vivido con turbulencia, con una turbulencia de ideas tremendas, las subsiguientes crisis que aparecen, ¿no? En el Estado, ¿no? Sí, el descubridor, o sea, los que se dan cuenta de lo que quiere decir, Baroja no se da cuenta para nada, Martínez Ruiz, hasta que no sea Azorín, y Valle Inclán no le interesaban grandemente esas cosas, y además desde su posición filocarlista difícilmente podía... Luego, claro, si tomas otro tramo de Unamuno, la cosa de las relaciones con la cultura catalana y sobre todo con el, vamos a llamar, el nacionalismo catalán son diferentes, radicalmente diferentes, ¿no? Yo le daría a los jóvenes investigadores un consejo. Que se ha producido en la literatura, en el pensamiento español, creo que también en el catalán, pero aunque leo mucho, y además parece que hay voces ortodoxas, hay una voz que fue alumno mío, además, Jordi Amat fue alumno mío, es la voz canónica, eso es el canon y allá. La interpretación de la cultura española de la posguerra, la interpretación, por ejemplo, del papel de los falangistas, no es exactamente esa. La realidad es más compleja.
Ahora, claro, si tú quieres decir que Dionisio Ridruejo es el principio del liberalismo, porque acaba rompiendo con Franco 10 años después de ser el que llevaba la propaganda, el que traía la propaganda a Barcelona, hay que explicar mucho mejor. El liberalismo castigado por Franco no era el de Dionisio Ridruejo, ni luego fue. Castigado duro fue la institución libre de enseñanza. Franco tenía, digamos, varios enemigos, aquí de cabeza, ¿no? En fin, la masonería, el comunismo, los catalanes, la institución libre de enseñanza. Es evidente. Una poderosa fuerza secreta la llama, en un libro, a la institución. Una poderosa fuerza secreta. No él, un historiador paniaguado, que no hace falta que ni que mencione. Una poderosa secreta, no, hombre. Fue una institución quizá demasiado de élite. Pero esto que ahora presentaba, por ejemplo, la cultura alemana, cuando, no sé, un profesor inglés, Crispin, creo, habla de que la residencia de estudiantes eran Oxford y Cambridge en Madrid, sí lo es. Es evidente, en unos momentos que no coinciden con una situación política buena, porque la dictadura de Primo de Rivera. Y en cambio, pues, desde Einstein a Valéry, pues se pasean por esos lugares. Es decir, tiene, digamos, un protagonismo europeo. Como lo tiene también, evidentemente, en una. Yo pensaba, alguien va a decir algo. Creo que ahora no es profesor aquí, pero fue profesor aquí, hizo la tesis conmigo. El semanario Miradó, que nace en el 29, el semanario donde escribía Sagarra, es un semanario en catalán, es la madre de muchas cosas, entre otras del semanario Destino, pero es un semanario de una modernidad absoluta. Ahí se da las primeras notas de que este señor, Aaron Sombart, estuvo en España y en Barcelona, y se comenta, y la segunda escuela de Viena. El entorno de Miradó, yo creo que es la empresa durante la Segunda República más importante del cosmopolitismo nacido desde Cataluña y desde su lengua y su cultura. ¿Sí? Muy bien, pues muchas gracias. Y todavía le doy vueltas a lo de Alexandra Plana, porque también lo tengo aquí y no sé dónde acabarlo de... Es que Plana, que era la Generalitat, lo mandó a París. Lo tengo que ubicar. Cuando la guerra civil, lo manda a París. Mm. Lo que pasa es que ahí se siguen pocas pistas, porque no sé en qué documentos. No los. Y luego él muere de un infarto, no sé si no me corriges, muere de un infarto en Banyuls, en la casa de Sagarra, en el año 40. Pero él está en París. Y claro, Plana era un hombre de una formación tan francófila, o sea, que creo que era imposible que no estuviera por eso, tanto por eso. Y además, cuando has dicho el nombre, lo estoy intentando situar quizá en el comisariado de propaganda en París, con Miravilles, no sé, bueno... Gracias en cualquier caso por apuntarme sí, el nombre. Sí, era una persona, aunque los últimos años en Cataluña él se dedicaba con el seudónimo Discofi a hacer primera crítica de discos. Es de una modernidad apabullante. Luego se disuelve. Es un hombre, cuando la televisión catalana, TV3, hizo el homenaje a Pla, que tendría que ser mucho más constante. Pla es un gran escritor europeo del siglo XX, pero de una dimensión de eso hay. No hay vuelta de hoja. Es una curiosidad absoluta. Y una inteligencia, y claro, a veces la inteligencia pues deriva en cosas. Bueno, en la película yo estaba esperando cuando Plana se va a París, porque ya le ha pagado el viaje a París, y bueno, pensaba que estaba estudiando, y se lo encuentra en un cabaret, bailando con una mujer, la imagen de... Yo digo, a ver cómo lo planteará la televisión. Sí, lo planteo. Estupendo. No se desilusionó, no es tan... Y ahora que has mencionado a Paul Valéry, Manin recuerda... Parlo en catalán, escolta, sí. Yo no parlo en catalán, pero parlo muy malamente, y los filólogos tenemos una tendencia a ser más rotundos que algunos que aprenden, que llegan al presidente de la Generalitat y hablan mozárabe, como decía
Me n'he recordat Marició, però potser és més tard i no me n'en recordo. Si... Jo crec que el Paul Valéry va venir a Barcelona amb una institució que el va portar, amb una associació bastant elitista que es reunia al Ritz, que es deia Conferència Club. Sí. Li sona això? Sí, sí, no? Però... Sí, i jo crec que potser va venir algú alemany, però m'ho estic inventant. O sigui, ara dir-ho del Paul Valéry, Valéry segur que ve a Barcelona. I durant, durant, no sé si era, quants anys van actuar, però portaven a persones, jo crec que Einstein ve a Barcelona amb lo del conferència club aquesta, i no sé si, no sé, potser no et serveix de res, però que no hi hagi algú més alemany que vingués en aquest moment a partir de... Tu, per això t'ho dic, que potser jo estic ara unint informacions, però, sí. I si no t'ho buscaré, però això d'aquest nom, que ja, primer pensava, m'ha vingut al cap quan ell deia això del Paul Valéry, però no sé, només és una idea potser equivocada. Que sí, eh? L'única cosa voldria dir, per exemple, si tu agafes els volums aquells que jo ensenyava al principi, hi ha 100.000 coses més, eh? 100.000, a més. Molt més, o sigui, són com dos volums, aquest de la Simone Skrabek i tal. Diguem-ne que quan jo intento fer un... O sigui, què em passa si que jo, com a historiadora, si miro aquests volums? Que no puc fer una explicació interpretativa, diguem-ne, tampoc una evolució temporal de continuïtats, etc., sinó que hi ha una suma d'accions darrere l'altra. No? La meva idea, que és un inici, entre altres coses, perquè aquests temes ara estan de moda, però no hi ha cap país, o sigui, estan en procés a tots els països. O sigui, la meva idea és agafar-ho a partir com a fil conductor, no una suma de relacions de perquè que s'estableixen i posar-los sense poder distingir què ens diuen, no, de l'evolució politico-social, sinó agafar un fil conductor. I llavors, el fil conductor, que és diplomàcia cultural, llavors és que jo pugui establir aquesta relació entre objectiu, o sigui, la ciència i la cultura com a objectiu polític, i els recursos que s'hi posen en relació humà. I no per res, no, o sigui, no està esgotat en aquí ni per fer-ho estiu d'aquesta manera, sinó és a partir del que jo puc observar si puc establir aquesta relació, sí, sí. No? Entre projecte, recursos, també interessos mutus, no? Que s'haurien d'aquí de desenvolupar, que entreu el científic com a científic, quina relació hi ha amb la política, no? I aquesta seria la idea, o sigui, com a suma, primera jo ja m'he saltat, fins i tot sobre la marxa, temporalment, no? Elements, però part de tot en el moment de triar què agafava, era que jo podia establir aquesta relació, però segur que n'hi ha molts més, amb aquest. I després també te volia preguntar una cosa que no hi he entès, perquè era el final, sobre el tancament del cercle alemany, que hi havia just una imatge i llavors ho has explicat, però no ho he entès. No. Al final ho he explicat molt de pressa. Tot està explicat molt de pressa. O sigui, aquest cercle és un cercle que es crea, sap que tot això no he dit res d'això, es crea el 23, això sí que ho he dit, i és el primer cercle que amb cultural, promocionar les relacions científiques i culturals d'Alemanya a la península, és el primer que es crea 2 anys abans de quan es crearà el de Madrid. El de Madrid sí que es crearà directament amb recolzament econòmic oficial del consulat i del Departament de Relacions Exteriors amb Alemanya, i només a partir d'aquell moment el català
passarà també a tenir recolzament econòmic oficial. Fins llavors el té privat. Aquest cercle que està potenciant les relacions i el vincle entre aquests becaris, aquesta gent que ha anat a estudiar a Alemanya també aquí, Catalunya, que té relacions amb l'Institut d'Estudis Catalans per portar científics, etc. Quan arriba la República, la dictadura de Primo de Rivera, es veu afectat en la seva acció, s'ha de retirar. Quan ve la Segona República, canvia el nom oficialment del el castellà al català i torna a potenciar-se. I a l'arribar la dictadura nacionalsocialista, això no és només a Catalunya, tots aquests cercles es tanquen i se substitueixen pels instituts de cultura alemany. Ara ho entenc. I d'alguna manera, clar, li talla la vida en el sentit de que, diguem, el català tenia una tradició de que havia nascut en aquí. Això tampoc no hi ha entrat aquí. Hauríem de dir per què primer aquí, no? Hi ha les relacions econòmiques són més importants, les filials alemanyes estan establertes aquí. En aquests moments la colònia alemanya, la més gran, és a Barcelona. La Cambra de Comerç Alemanya per Espanya es crea a Barcelona. Després de la Guerra Civil ja no, es tancarà i se n'anirà cap a Madrid. I els instituts de cultura són clarament, són molt més propagandístics, és de propaganda de cultura nacionalsocialista. I a l'acabar la guerra es tanquen, per pressió internacional, per obligació, diguem-ne, internacional. I aleshores ja és una altra història. Fins al 1955 no tornarà a haver-hi una institució de promoció de relacions que tornarà a ser a Barcelona el primer lloc on es creï, tornarà a ser de manera privada i no té el nom d'institut, es crea com a biblioteca a Alemanya i només quan es creï el de Madrid aleshores unificaran la denominació i acabaran sent els instituts Goethe. No? Però recull, i pot recollir una part de la biblioteca que ja tenia, que per la Segona República, ara ho dic de memòria, tenia una biblioteca d'uns 1.000 volums, hi havia molta gent interessada, per això hi ha les fires del llibre, que era molt més difícil aconseguir literatura internacional, fins i tot des del punt de vista dels diners. Les fires del llibre significava portar les novetats, els alemanys ja estaven interessats, però aquí sí, hi havia indústria tèxtil, indústria el que sigui, estaven, per ells allò era una joia, alguns els regalaven, alguns, quan parlem de la Mancomunitat, aquesta creació de la Biblioteca de Catalunya, creació de la xarxa de biblioteques públiques, aquests llibres, una part important, es venien aleshores, els regalaven a les biblioteques, significava un fons molt important. Sí, sí, ara ho he entès perfectament. No, és que no ho he explicat, vaja, no. No, el temps se m'ha menjat. Molt bé. Jo volia preguntar-te també una cosa, Fabrice, ara falta que ho trobi, una cosa que m'ha cridat molt l'atenció quasi al final, que quan parlaves de la diversificació de l'oferta cultural, sí, actual, no? Que ja estava com, no? Com si hagués arribat al seu límit potencial, que hi havia una diversificació, però deies que la programació, en canvi, semblava que hi havia una reticència per la situació actual. Sí. Això ho sé per experiència pròpia, per parlar amb agents literaris francesos, com Sophie Savary, que és un agent que té molts autors catalans de literatura, per festivals, per la Comédie du Livre a Montpellier, per altres festivals, i o per experiències a festivals de teatre a França, i ja no volen crear un focus català de manera tan evident com es podia fer fins l'any 2015. I això també Raúl David Martínez, que és el delegat a França, ho deia, que els intenten que el festival no tingui un matís català o un focus català massa important, perquè el tema és que a França és molt recobina, que el tema català fins ara, que encara no s'ha entès, no. Perquè és un element que per la mentalitat francesa és l'inici de
destrucció a poc a poc de l'estat jacobí francès. Sí, sí. Tot i que no té res a veure entre Catalunya del nord francès i Catalunya del sud a nivell de la més mentalitat, és a dir, però hi ha aquesta por. I además lo mismo va a pasar en el periodo de entreguerras, en el gran momento del catalanismo político. Francia bajó completamente el nivel, no quería que la relacionaran institucionalmente, diplomáticamente, con nada de eso. Bajó el perfil muchísimo respecto de cualquier tipo de ayuda o de reclamación o de participación en las reclamaciones catalanistas de la época. O sea, es histórico, digamos. Es porque también hay un límite geográfico común. El fet que tinguin por, per exemple, la revolució de la Vall d'Aran que no es va fer, també perquè hi ha indicis que a França hi ha hagut espies que han ajudat, però espies que no eren només per l'estat franquista, que tenia una acceptabilitat francesa a fer saber aquest intent de revolució que no va funcionar. A l'any 46. Digues. Sí. Permítame señalar una intersección de la conferencia de Adolfo Sotero y la de la profesora Gerone, y es la de Pasones. La internacionalització de la cultura catalana és inviable, és incomprensible. Per exemple, una cosa que és importantíssima que s'ha esmentat, la conferència CLAP, que és fundat per Francesc Cambó, no s'entén sense l'Ateneu, sense la posició de Carles Sol de Vila a l'Ateneu i de Joan Estarrer. I d'altra banda, hi ha una figura molt malaurada, molt oblidada, que és la de Isabel Llorac. Isabel Llorac és l'ànima, és la madame de Sevigné, de l'Ateneu i de la conferència CAP. Sense Isabel Llorac no s'entén res de la conferència CAP. I en el cas de l'Ateneu, el tema de la internacionalització és interna i externa. És a dir, tenim una internacionalització interna en el sentit que des de l'Ateneu hi ha una sèrie d'antenes parabòliques que miren cap a Europa i que més tard o més d'hora se'n van cap a Europa. Per exemple, Josep Pla va derivar de l'Ateneu a París, per impuls d'Alexandre Pla, precisament. I, sobretot, per recomanació del doctor Cordalleres, que l'està esperant a París. Això per un costat. I d'altra banda, per l'Ateneu, passa Vosper, passa Curtius, a Barcelona, la Universitat de Barcelona publica en Caorba. Sí, Barcelona és una mena de capital de la romanística alemanya com a literatura comparada. Per exemple, el gran text de Carlos Vosper sobre literatura nacional i literatura universal és la conferència de l'Ateneu, que es publica en la revista en 1929. Text interessantíssim, perquè ja mostra per un costat que Vosler ha llegit molt, molt bé l'idea de literatura de Goethe, però que la vol sotmetre al seu cristianisme catolicisme integral. Cristianisme catolicisme, no? I clar, això fa que l'Ateneu sigui... A veure, ha marxat el doctor Casas, ha marxat. Però jo crec que és urgent, inajornable i imprescindible fer una història intel·lectual de l'Ateneu. Fins que no tinguem una història intel·lectual de l'Ateneu o una història intel·lectual de la Universitat de Barcelona, no tindrem literalment una història cultural catalana. Sí. I a més, crec que hi ha persones que són socis de l'Ateneu, que s'estimen molt l'Ateneu, que estan capacitats de sobre perquè el seu periodisme i els seus llibres ja ho estan fent de manera subjectiva. Parlo de Joan Safont? Ah, i tenia també una pregunta del Francisco Ros. Com valores l'existència d'una revista com Mirmanda? Primer, la conec sense conèixer l'interior i sense tenir una visió potser detallada. La revista Mirmanda és una revista transfronterera, és a dir, que la seva lògica
és de treballar l'absència de frontera. De fet, el primer número va ser sobre el concepte de frontera i a frontera. I en aquesta lògica d'intentar aplegar tots els territoris i de donar unes relacions internacionals a nivell cultural sobre àmbits. Jo crec que el darrer número és sobre música, que s'acaba de fer ara mateix, on hi ha, de fet, un article sobre música a Catalunya del Nord, que és molt important per donar a conèixer aquesta reflexió. És un intent, jo crec que és el més interessant, de trencar la frontera allà on no es pot trencar. Però per què és interessant? Perquè és una iniciativa molt individual o d'un grup reduït de persones. Ara no recordo l'editor, és que... Sí, Òscar Jané. Que va ser també arreglat a Toulouse en un moment donat de la seva formació, però és una dimensió més privada en aquest sentit, és a dir, que institucionalment no té un recolzament prou important, perquè tampoc hi ha interès des de les universitats de recolzar aquesta revista perquè no és arrelada o no pertany a la universitat. Ja, sí, això és una altra cosa. Va més enllà del tema català. Hi havia una paraula aquí, no? Sí, jo tenia també una pregunta pel Fabrice i anava en relació al que has comentat sobre la comunitat catalana a l'exterior o el que popularment coneixem tots com Casals Catalans. Has comentat una cosa que és molt important o molt rellevant, que és el tema dels canvis sociològics que s'estan experimentant en aquestes comunitats, que no només ens hi trobem a França, jo diria que de fet França és l'únic país europeu on ens hi trobem, però tenim la mateixa casuística a molts països de l'Amèrica Llatina, perquè molt bé creat precisament per aquest exili republicà, tu ja ho has comentat amb més profunditat, i m'ha semblat entendre que comentaves que a Toulouse havíeu aconseguit fer aquesta regeneració o que gent més jove comenci a entrar en aquesta comunitat. I et volia preguntar que si ho heu aconseguit, com ho heu fet, si m'ho pots explicar una mica, que potser sembla irrellevant pel debat d'avui, però no ho és, perquè com el Fabrice també ha comentat o ha il·lustrat molt bé, per tal de promocionar aquestes comunitats que tenim arreu del món, són realment els actors més importants que tenim ara per promocionar i difondre la cultura catalana arreu del món, perquè és la xarxa més extensa que hi ha. Per tant, és molt important entendre com podem fer aquesta regeneració, perquè si ens volem promocionar o difondre qui som com a poble, ho hem de fer des d'un punt de vista actualitzat i modern. Per tant, és molt important que aquestes comunitats tinguin aquests perfils joves que entrin i mostrin aquesta nova realitat sobre Catalunya. Per tant, si em poguessis explicar una miqueta com ho heu fet, seria interessant. El cas de Tolosa també es pot veure a París, eh? A més, un altre cas on hi ha hagut un moment que el conec menys, però sé que també és a París. Hi ha altres casos, com el de Marsella, no acaba de fer-se, ni Cronop tampoc, per exemple, o Nantes és un altre cas. A veure, a Toulouse de manera concreta, perquè vam aconseguir fer entrar joves, més enllà de la meva persona, que era l'únic jove, de menys de 50 anys, el 2012 ho dic. Els joves ja volien entrar al Casal Català abans. Volien fer activitats, que siguin veure partits del Barça o el que sigui. Què passa? Hi va haver una reticència de part de la Junta, aleshores formada per persones o el Consell d'Administració més de l'exili o de l'immigració franquista, que veien els joves com massa atabalats, qüestió de soroll, qüestió molt pràctica, i volien tenir el seu lloc. I doncs va fer que els joves es van... hi va haver un petit conflicte l'any 2006-2007 amb unes persones que volien entrar i no van poder i van decidir no fer res. Ja a Toulouse hi havia una comunitat de joves catalans molt important, per això de l'aeronàutica i d'Airbus. Senzillament, va ser per un... la integració de joves va ser per defecte o per raons que no depenen de nosaltres, perquè va morir el president l'any 2014. A mi em va fer aleshores vicepresident per una mica aquesta voluntat de fer entrar joves i el nou president va morir al cap de 6 mesos. Doncs hi va haver un buit de poder, hi va ser president per interim durant un parell de mesos i vaig fer que vaig dir aleshores que coneixia molts catalans i coneixia sobretot el meu lector de català a la universitat, que jo soc professor de la universitat, Josep Vidal, coneixia molts, que ell s'havia fet moltes relacions, la gent que conegui Josep Vidal és molt de fer relacions, i vam fer que a l'Assemblea General vinguin totes les persones joves. I els que eren de la generació de l'exili o van veure que hi havia una voluntat i van
cedir el pas perquè també el seu representant va morir. És a dir, que no és per motors nostres, és que no hi ha cap orgull per dir-ho, és més per esdeveniments malaurats. I per després van veure que funcionava. Els que són de la generació de l'exili o de franquisme, que s'han quedat al casal, sempre tots diuen que aquesta voluntat de tenir joves per a ells era molt important, perquè si no, diuen que els casals anava a morir, senzillament. El que més a punt de passar a Grenoble, podrà passar a Marsella, pel que sé de França, i a potser a altres llocs, però potser a Quebec hi ha més... Precisament, volia preguntar, teniu documentat el tant percent de membres dels casals que no tenen orígens catalans, que són catalanòfils que han entrat a formar part de la Junta o senzillament han sigut socis? No tenim encara. Jo he fet més aquestes entrevistes amb els casals que coneixia, més perquè per relacions que jo tenia, però forma part del projecte que tenim, una mica tenir aquestes dades per entendre com funciona de manera més precisa, perquè això són primeres impressions i sobretot resultats d'entrevistes, més que altres coses, però volem saber-ho. Per veure com podria aplicar-lo o donar consells a altres. Perquè tu, Marina, parlaves d'aquesta importància del rejoveniment i de tenir aquesta xarxa que diem els casals, però també s'ha de tenir en compte això. En parlarem més tard aquesta tarda, però hem arribat alguns anys a tenir un 47% dels socis que paguen la quota anual, que són quebequesos catalanòfils. Yeah. I cada vegada més aquests catalonskis, que a més aprenen el català i són gent que ben s'ha format a la universitat, et munten després un festival de Mercè Rodoreta, són ells, més que els catalans o descendents de catalans que hagin pogut estar. Per tant, aquest canvi també generacional o aquest canvi també de perfil, Marianne Newmans de Nova York, doncs també s'estan començant a formar i crear arreu del món. Per tant, preguntava, no sé quin és l'impacte. Jo crec que en aquest francès, i a més en el cas de Tolosa, els estudiants, que jo els tinc també a la universitat, no es fan socis del casal, tot i que hi van a fer activitats amb nosaltres, també per qüestions de proximitat geogràfica, en aquest sentit, de com es diu millor, potser, també s'ha d'adaptar. Vosaltres teniu necessitats de plegar-vos i els nostres poden anar a Barcelona quan volen, a Girona, a l'Empordà, a dir que no cal anar al casal català per fer activitats, els que són catalanòfils. Doncs són més catalanòfons que són aquí per qüestió d'immigració, vull dir, a Tolosa, de feina. Per això depèn de cada país. Pots venir aquí, perquè si no se sent. Per fer una, per dir alguna cosa que m'ha sorgit al parlar de les intervencions que han hagut aquí. Molt breument, jo només faria dues preguntes molt curtes. Una, quina imatge de Catalunya veieu que voleu presentar o que la veieu en el futur que ens arriba? I la segona, en quin entorn? Perquè, clar, llavors aquí entraria la classe social i això era un tema que a mi em sembla important, que em preocupa i no sé que no he de dir res. Per tant, només us ho volia comentar i si teniu alguna cosa, algun comentari, doncs ho agrairia. Jo, per la meva presentació, serà la pregunta número 1, serà tot, et respondré a la teva pregunta. Per tant, si et sembla bé, jo m'espero la presentació. Perfecte. I deixo altres que diguin el seu punt de vista. Bueno, doncs, si em permeteu un moment, jo diré el meu punt de vista sobre això, però vinculat, o sigui, perquè té a veure amb algun comentari que volia fer i també alguna cosa que quedarà pendent, però que el dic, no m'ha quedat clar del tot, perquè tampoc no sóc especialista, però la diferència entre para i protodiplomàcia que al principi has comentat, i aprofito per fer dos breus comentaris. Un, el problema que heu dit, que tan bon punt es pot percebre l'acostament, diguem-ne, a la cultura catalana com un qüestionament d'estructura d'estat, i ho dic, bueno, és que a França hi ha frontera, també passa quan no hi ha frontera. Jo crec que amb els fragments que veieu vosaltres sobre Alemanya és claríssim. Una altra cosa, o sigui, jo parlo poc de futur, però soc historiadora, parlo de futur, o sigui que no parlaré, intentaré respondre, però no parlant de futur, sinó per el que jo he vist, del passat. Després, que els catalanístics, diguem-ne, no catalanístics, que jo
he observat, que ja he dit al principi, això sí que m'ha donat temps de dir-ho, que en tots els casos no són exclusivament catalanistes, són de fet hispanistes o romanistes que tenen aquest vessant i potser s'acosten per la part d'interès de la ciència, però que el seu posicionament en general, jo ara resumeixo, però en general és com és molt ambivalent. Jo també ho intentava mostrar, encara que no m'hagi donat temps, amb algunes de les cartes que apareixien, alguns fins i tot fan com unes declaracions d'amor a Catalunya i tal, però després quan ve el franquisme, vull dir, s'han oblidat, exacte, declaracions en aquest sentit. I clar que aquí podríem entrar molt, eh? També una part dels catalanistes de Catalunya, doncs jo què sé, si fem el Ferran i Taverner i la falsa ruta, i aquest potser és un cas molt extrem, però n'hi ha d'altres, n'hi ha que no, però hi és, eh? aquesta ambivalència. I, ostres, tu, hi havia una cosa molt important que volia dir. Bueno, res, doncs ja sortirà en un altre moment, però tenia a veure amb el... Ah, sí, deixeu-m'ho dir. Això es podria dir en aquest moment o es podria dir més endavant, com la mateixa pregunta que ha fet la Montserrat, ens la deixem per després. Jo hi ha un fragment al principi quan un comença a preparar i que agafa i tal, clar, em vaig estar mirant, que és una font important, la revista d'estudis catalans, Catalanische Zeitschrift o alguna cosa així, no? I mirava i tal. I una cosa que no tenia a veure directament amb el que jo, que era la part més històrica, però allò que mira els articles, bueno, no, n'hi havia un que tenia. N'hi havia algun del Ferran Ferrando, que durant anys va ser el president de la... No sé si ara això que vaig a dir ell ho sostindria igual, no ho sé. Però que a mi em va cridar molt l'atenció. Que ell deia sobre el seu paper i el de l'associació, que deia... No tinc el fragment aquí, eh? I això que el dec tenir, si el busco el trobo, però no el tinc aquí perquè això ho vaig deixar fora. Però ho pensava per unes conclusions. Ell venia a dir alguna cosa així com que, a veure, que li donem molta feina perquè ell feia el que podia, però que en general, quan els estrangers venien a Catalunya, no se n'assabentaven de la pel·lícula. I jo tinc la percepció, jo que fins i tot per raons familiars, a part de professionals, viatjo bastant, tinc la sensació que o un és catalanista no sé què, o no s'entera de la pel·lícula. O sigui, jo he estat a Alemanya, a França, no crec, em sembla que no és molt diferent, i està a la frontera, i no s'enteren. O sigui, fins i tot en àmbits universitaris, fa 2 setmanes he estat en un workshop, en una catedràtica, tal i qual, si no és algú... Jo, si em permets, mira, fa, i no sé si els companys que també viuen a fora, jo com que també acabo de tornar, de viure molts anys a fora, si hagués sentit això fa 2-3 anys, s'hagués dit totalment, tens raó. Però jo la sensació que tinc és, no sé, i vosaltres em direu si també la teniu igual, és que els últims 2 anys, a conseqüència del que tots sabem d'un fet molt important i molt gros que va passar en aquest país, hi ha hagut un abans i un després, realment. Des de si te'n vas als Estats Units o a Canadà o al Regne Unit o a Argentina o a la Xina, o sigui, no estem parlant de només Europa, estem parlant global, tothom en algun sentit n'ha sentit a parlar i sap que ara hi ha una cosa que es diu Catalunya. O una gent que es diuen els catalans. Que pugui veure una mica de... que pugui haver-hi dubte d'exactament què volen i per què, això segur, però que ens poden... que ja saben que alguna cosa diferencial hi ha, aquí sí que he notat un canvi molt gran en els últims 2 anys. No sé si a la resta heu notat el mateix. És el que jo diria als programadors, té a veure això, i que el fet de tenir reticència significa que tenen un reconeixement del que està passant un tema, també és revelador en aquest sentit. I a nivell universitari, la llaura d'estudiants des de fa un any respon a aquesta curiositat d'alguns, o de voler fer màsters, memòria, per entendre aquest problema. I només per contestar la diferència entre paradiplomàcia i protodiplomàcia, hi ha, com en cada concepte de politologia, moltes definicions, lato sensu, però la paradiplomàcia és una diplomàcia d'una entitat subetàtic
que no pretén ser un estat, que es manté dins l'estat, i la protodiplomàcia és per començar a crear un estat. Per això hi ha aquest moment, a vegades es podia parlar de protodiplomàcia per al que es feia en els anys recents a Catalunya. Perdó, i la paradiplomàcia tiene también que ver con el transnacionalismo, con las prácticas no estatales de gobierno, o el intento, ¿no? De gobierno político o de prácticas culturales o asociativas. La proto es previa, es el estadio previo a la diplomacia o a la diplomacia transnacional. Yo uso, en vez de usar diplomacia cultural, yo utilizo más el término transnacionalismo para las prácticas políticas o las prácticas socioculturales de los catalanistas americanos. Molt bé, doncs ho deixarem aquí.